A veure, aquests espais d'experiència, que també la majoria coneixeu, nosaltres els concebem com a un espai d'intercanvi d'experiències, d'intercanvi de coneixement entre els tècnics municipals de les oficines d'habitatge i dels serveis d'habitatge dels ens locals. Aquesta proximitat que ens agrada i que crec que enriqueix molt aquests espais, aquests tallers o aquestes sessions, doncs el format virtual ens ho deixa una mica més difícil, ens ho complica una mica, però bueno, la part bona és que ens permet accedir a moltíssima més gent que abans, quan ho fèiem presencial. Ara mateix hi ha 67 persones apuntades, però estan apuntat més de 96, em sembla que són, o sigui que ens permet accedir, arribar a moltes més persones i, a més, veiem que és un tema d'actualitat i que interessa a tothom. Com he dit, avui el dediquem a la llei 11/2020 i comptem amb la participació de dos professionals que agraïm moltíssim que hagin volgut venir, que hagin acceptat la nostra proposta d'accedir a aquest espai. I començarem amb el Xavier Roig de Valeta. Xavier Roig és director operatiu per la coordinació de sistemes d'informació i d'atenció ciutadana de l'Agència de l'Habitatge i ens explicarà la llei, ens farà una exposició de la llei i sobretot de la confecció de l'índex de preus de referència de lloguer. Cap a 11:15 continuarem amb la Mare Escútia. La Mare és advocada del Col·legi d'Administradors de Finques de Barcelona i de Lleida i també és professora d'ESADE. I permeteu-me que també és una mica professora a tots nosaltres, perquè fa molts anys que col·laborem, fa molts anys que ens participa en cursos de lloguer i de propietat horitzontal i que vosaltres molts ja coneixeu perfectament. Ella plantejarà les qüestions que sorgeixen de la pràctica que s'està donant a terme de l'aplicació pràctica d'aquesta llei. I què més? Cap a les 11 farem un descans. I posteriorment passarem a un debat en el que esperem que vosaltres doncs, participeu, que feu propostes, preguntes, comentaris, el que vulgueu. El moderarà el Carlos Heredia, és tècnic de l'oficina i company. I bueno, deixarem aquest espai obert perquè puguem participar en tot el que puguem. Finalment us recordo un parell de temes d'organització, de logística. La primera és que us demanem que poseu el nom i el cognom que us registreu amb nom i cognoms, tant pel control d'assistència nostra com per si després participeu, doncs que ens puguem conèixer. Si no ho heu fet, hi ha dos punts on posa, hi ha tres puntets on podeu posar l'opció renombrar i aquí doncs, us agrairem que poseu el vostre nom i cognoms. També us demanem que tingueu els micros en silenci i finalment que si voleu participar, doncs que ho feu mitjançant el xat. Nosaltres anirem recollint els comentaris, les preguntes que feu i les traslladarem al grup a l'hora del debat. I res més, sense més, passo la paraula al Xavier Roig. Us agraïm molt la vostra assistència, el vostre interès i bé, contenta que segur que aquesta jornada serà de molta utilitat per tots. Xavier, quan vulguis, gràcies. Bé, gràcies Marta. Bon dia a tothom. Vull aprofitar també per donar les gràcies a la Diputació el fet de organitzar aquestes jornades i que puguem participar. Jo crec que és una oportunitat per tots, és una oportunitat des de l'Agència d'Habitatge, però també és una oportunitat per tots poder compartir experiències, criteris i que al final entre preguntes i respostes que puguem donar tinguem més clares les situacions en què ens trobem en el dia a dia. També vull donar les gràcies a poder-ho compartir amb la Mar. Jo a la Mar Escutia no la coneixia personalment, però sí que suposo que el primer que n'aprendrà molt d'ella seré jo, o sigui que aquest és l'agraïment que volia fer d'entrada. Aleshores, el paper que em toca fer és una mica explicar la llei, però com que la llei 11/2020 porta moltes coses i el que crec que ens interessa més són el títol també de la sessió és els aspectes pràctics. Potser em ensenyaré una mica més amb la creació, els antecedents sobre el que és l'índex de referència i com utilitza la pròpia llei l'índex de referència per fer front a aquesta contenció de rentes
que pretén la llei, i altres aspectes com de sancions i com aspectes que afecten els municipis ho deixarem cap al final, que és la part més de debat que podem entrar i que crec que serà el més oportú per fer avui. Aleshores, si em permeteu, el que faré ara és compartir una presentació que tinc preparada. Crec que es veu bé ara. Marta, si m'ho pots confirmar. Vale, d'acord. Aleshores, sobre aquesta presentació intentaré, el que deia, ser una mica breu, anar una mica passant per sobre d'alguns temes, perquè suposo que al final en el debat serà molt més enriquidor que, no, que jo només expliqui quines són les situacions en què ens trobem. Voldria parlar primer de quins són els antecedents, després d'obrir el mercat immobiliari, passar per sobre veritablement quin és el context en el que ens trobem, els aspectes pràctics en referència a lo que és l'índex i per la part final, ja deia, el tema de les sancions. Veiem que sobre els antecedents hem d'entendre quines eren les necessitats que ens vam trobar a l'hora de crear l'índex de referència. I no, hem de pensar que l'índex de referència no és un índex que s'ha creat en relació a l'entrada en vigor de la llei 11/2020, sinó que és un índex que ja venim treballant des de l'Agència d'Habitatge des de l'any 2016, en el que ja creiem, com a efectes de la crisi del 2008 i el fet de que comencessin a tornar a crear una nova bombolla immobiliària, sobretot en el mercat de lloguer, és de quina manera des de la pròpia administració es feia algun tipus de normativa o algun tipus d'eina que ens ha servit per mirar de contenir els preus i que sortissin més habitatges al mercat de lloguer per tal de pal·liar aquesta bombolla immobiliària que ja s'anava creixent. Insisteixo que ja és des de l'any 2016 i el vam crear com una eina d'informació. Una eina d'informació que significava que tant pels professionals que s'hi dediquen a la intermediació, com per part dels propietaris que volien posar un habitatge en lloguer, com per part dels usuaris que volien accedir a un habitatge de lloguer, coneguessin en quin moment, en quina zona i sobre quina tipologia d'habitatges es podia arrendar, quin era el preu pel qual es podien arrendar. I aleshores és quan vam crear l'índex de referència. Aquest índex de referència és un índex que es nodreix de les dades dels contractes de lloguer formalitzats durant un temps determinat amb la obtenció de les dades de les fiances que es dipositen a l'Institut Català del Sòl. És a dir, de tots els contractes d'arrendament dipositats a l'Institut Català del Sòl, s'extreu aquesta informació, es geolocalitza, bueno, on anirem parlant, però el fet de la creació d'aquest índex el dona la possibilitat de conèixer quins són els preus en una zona determinada i en funció de les característiques dels habitatges. Quan el vam començar a posar en marxa, l'any 2017, aquestes dades que obteníem de l'índex de referència només ens van poder donar àmbit d'aplicació sobre 27 municipis. Aquests 27 municipis eren els que tenien un número de mostres suficients per poder fer el càlcul de l'índex de referència. A l'any 2017, a l'any 2018, amb les noves actualitzacions, aleshores vam poder donar ja índex de referència sobre 120 municipis i amb l'any 2019, amb les noves actualitzacions, ja fins als 137 municipis, que són els actuals en els quals es pot obtenir índex de referència. Després veurem que l'afectació sobre l'índex de referència no és només, com deia abans, des de l'entrada en vigor de la llei 2020, sinó que tenim ja un impacte sobre el decret llei 17/2019, en el que està utilitzant l'índex de referència com una obligació d'informació de quin és el preu de referència en els nous contractes d'arrendament dins d'aquests 137 municipis que us deia. Finalment, l'impacte regulatori ha estat ara, en l'any 2020, en el setembre, quan entra en vigor aquesta llei, en el que en aquesta llei ja s'identifiquen 61 municipis
que són ja identificats com de zona de mercat tens, en el qual ja és d'obligació l'aplicació de l'índex de referència per calcular la renda del contracte d'arrendament. I després veurem que hi ha posterior normativa i en funció d'aquests comentaris que sortiran avui, probablement d'interpretacions, doncs hi haurà normatives que aniran complementant la llei 11 o aniran complementant la llei per dret a l'habitatge. I després hem de veure quines són les perspectives de futur que trobaríem a partir d'avui, que és aquest rum-rum que sentim sobre la nova llei de vivienda que farà el govern d'Espanya i si serà més o menys restrictiva a la que tenim actualment en vigor a Catalunya. Dit això, quan parlàvem del context en el que ens trobem, en el perquè de la necessitat de crear algunes eines que serveixin per pal·liar el creixement de l'import dels contractes d'arrendament en els diferents municipis, és el veure que el preu com ha anat evolucionant durant tots aquests degoteig d'anys. Sobre l'esforç que han hagut de fer les famílies per poder pagar les rendes dels contractes d'arrendament. I fixeu-vos en quina línia tenim la Unió Europea i en quina línia ens trobem a Catalunya, a Barcelona o en el conjunt d'Espanya. Després també en el número de desnonaments. Penseu que vosaltres que a més coneixeu tot l'esforç que ha fet l'administració per pal·liar els desnonaments dels contractes d'arrendament que durant tots aquests anys doncs el número de desnonaments ha anat mantenint-se en una mateixa línia. I per final, l'estructura de la propietat, el número de persones amb el número d'habitatges que tenen per poder posar-los en lloguer, pensant que la majoria o un número important d'habitatges que estan posats en lloguer pertanyen a una o dues persones. O sigui que hem d'entendre també l'àmbit d'aplicació de la norma com afecta als propietaris que volen posar habitatges en lloguer. I aleshores, centrant estrictament en el que és l'índex de referència o el càlcul de l'índex de referència, per què servia o quina és la intenció que amb la que es va crear, partint de la necessitat de la transparència que hem de fer des de l'administració per oferir en els preus de mercat de lloguer, per protegir els drets dels consumidors en la recerca de l'habitatge o la renovació de contractes, és a dir, protegir-los en el sentit de veure que no hi ha preus esbojarrats o preus amb diferents, o sigui, preus diferents amb habitatges de les mateixes característiques. I després, a partir del setembre del 2020, quan entra en vigor la llei 11-2020, que actua com a obligació, com a instrument vertebrador de lo que és les rendes de lloguer. I així es converteix en una eina potencial per articular les mesures addicionals d'estímul fiscal per als propietaris. Aquí és quan parlem d'aquells, de quina manera s'acompanya amb el tema de l'aval lloguer o el fet d'obtenir una sèrie de beneficis o ajuts en funció de si tu llogues els habitatges dintre o per sota de lo que és l'índex de referència. Dit això, parlant d'aquella eina que tenim a Catalunya des de l'any 2016 i mirem d'intentar comparar amb altres eines que han fet servir altres ciutats de l'entorn europeu. Parlat de Berlín i París, que són índexs de referència que són molt coneguts, però hem d'entendre que estan creats sobre la informació de les ofertes que es fan d'aquests contractes d'arrendament i es basen en temes d'enquestes o en temes estadístics i que a l'hora de la veritat a Catalunya, per exemple, podem trobar la diferència de fins a un 20% del preu que s'oferta fins al que finalment s'assigna, finalment es diposita la fiança. Per això dic que la font de l'índex és única, és oficial, d'ampli abast, ja que es determina a partir de les fiances dels contractes reals dipositades a l'Incasòl. La diferència amb aquestes ofertes d'altres àmbits europeus, precisament és que a Catalunya, com tenim l'obligació de dipositar la fiança del contracte d'arrendament a l'Institut Català del Sòl, aquesta fiança... Sí, ha canviat... Aquesta fiança és la... Perdoneu-me.
aquesta fiança resulta la realitat del contracte signat. Per tant, aquesta font és la real, la més important, i és la que ens servirà per construir l'índex i veurem de quina manera ho fem. I finalment, l'índex s'aconsegueix amb l'utilització de la base de dades de les cèdules d'habitabilitat i del cadastre, també oficials i que ofereixen informació sobre les característiques de l'immoble. Vull fer una esmena amb això també perquè hem tingut o el que coneix l'índex de referència des de fa un temps, no des de l'aplicació de la llei 11, heu de conèixer o heu de saber que l'índex es construïa sobre la base de dades dels metres quadrats de superfície construïda, que era una dada homogènia, que és la que podia saber tothom, consultant el cadastre. Hem d'entendre que des de l'entrada en vigor de la llei 11/2020, que ens obliga a utilitzar els metres quadrats de superfície útil, aleshores la construcció de l'índex es fa sobre aquesta informació de l'índex de referència sobre els metres quadrats de superfície útil, que és la dada que nosaltres també coneixem de les cèdules d'habitabilitat. Aleshores, quan entrem estrictament en el que és l'índex de referència, aquí teniu la consulta a la web i un cop entreu a la web ens trobarem amb... abans ho volia explicar, però ens trobarem ja amb aquesta pantalla. Aquesta pantalla ja és la pantalla en la que introduïm una sèrie de dades per obtenir el càlcul de l'índex de referència concret. Sí que volia fer esment a què és l'índex de referència, perquè teniu aquí també la definició, per què serveix, però important de que tenim el número de demostres suficients per poder donar, sota criteris estadístics, un índex de referència en una zona concreta i amb les dades característiques similars dels habitatges que cerquem. Aleshores, quan ens trobem amb aquesta pantalla, la del càlcul de l'índex, és quan la podem dividir, quan fem aquesta vista, la podem dividir en dues parts. Si mireu la banda esquerra, introduirem les dades de l'adreça, important, quina és la superfície per poder fer el càlcul de l'índex. És evident que necessitarem quines són els metres de l'habitatge i quina és l'estat. Quan veiem amb aquesta única pàgina, amb la banda esquerra d'aquesta pàgina, seria suficient per poder calcular l'índex de referència. Però és veritat que existeixen uns criteris, que són els de la banda dreta, que són susceptibles de ponderar i que són susceptibles de fer variar l'índex de referència, sobretot en alguns aspectes concrets. Però insisteixo que només amb la banda esquerra ja seria suficient per poder obtenir l'índex de referència. Quan entrem, ara entrarem pas a pas a com es calcula. El primer i principal és l'adreça. Quan introduïm l'adreça, se'ns anirà obrint un desplegable perquè aquest sistema de càlcul ja està connectat amb Google Maps, i aleshores sí que ens està donant ja les opcions per poder obtenir i estar segurs de quin és el carrer o la cerca que estem fent a quin carrer és. I és important la introducció del número, perquè no és el mateix trobar informació. Ara posaré un exemple de la Diagonal de Barcelona, en el número 100 que en el número 600, perquè les característiques de les zones ni dels habitatges segurament seran les mateixes. Per tant, important posar el número del carrer. Aleshores, quan ja introduïm el número del carrer, aleshores ja hem de comprovar que a sota ja es desplega el mapa de Google Maps. Si no es desplegués és perquè no estaríem fent bé el càlcul, i això ens donaria unes conseqüències posteriors que ens donaria un error bastant evident. Quan hem fet aquestes primeres introduccions, l'important és introduir els metres quadrats de superfície útil. I torno a dir-vos que és la superfície útil des del moment en què entra en vigor la llei 11/2020, perquè fins aleshores aquí el que es pretenia, perquè és una eina de consulta que poden fer servir tant propietaris, professionals com llogaters, aquí el que es buscava era posar els metres quadrats que fos una dada homogènia, que no el propietari posés que són 83 i el llogater posés que són 73, perquè el fet de 10 metres de diferència, que pot semblar poc,
a l'hora de la veritat pot ser una important quantitat a l'hora de crear el preu de la renda. Per tant, inicialment es feia linkant amb l'oficina del cadastre, perquè allà podíem obtenir les dades dels metres quadrats que tenen les finques, però actualment hem d'introduir els metres quadrats de superfície útil que consten a la cèdula. I veurem també per què són els metres quadrats de superfície útil que consten a la cèdula. Si aquí l'exemple és la cèdula d'habitabilitat, aquí és on està la superfície útil, la que consta, perquè tots els contractes d'arrendament per poder-se formalitzar ja han de tenir la cèdula d'habitabilitat, per tant, és coneguda quins són els metres quadrats de superfície útil. Aquí sí que vull fer un esment, perquè molt probablement en un breu espai de temps podrem obrir a la ciutadania el fet de que puguin consultar si un habitatge té cèdula o no té cèdula i es puguin descarregar la cèdula si aquesta ja està en vigor. Ho dic a títol informatiu, però aprofitant que estem tots aquí avui. Per últim, la part més subjectiva a l'hora de fer o de sol·licitar el càlcul de l'índex de referència és l'estat de manteniment de la finca, de l'habitatge. Dic que és la part més subjectiva perquè si és un propietari el que vol llogar segurament vol insistir en que l'habitatge està en perfecte estat i un llogater podrien trobar que falten algunes actualitzacions i això podria donar peu a alguna mena de diferència a l'hora de calcular el preu. Però bueno, aquí us hem posat algunes o les definicions més concretes per tal de concretar què és o arribar al pacte de quin és l'estat de la finca. Dit això, quan entràvem a la banda dreta de la pàgina en la qual sol·licitar l'índex de referència, ens trobarem que hem d'indicar quina és la planta d'alçada de l'habitatge. I dic que queda aquesta banda, el que és la planta té un factor de ponderació diferent a el que és l'estat de la finca, per això està en una banda o l'altra de la pàgina, perquè pel que afecta als contractes d'arrendament, és molt més important que l'habitatge estigui en bones condicions que no que sigui un sisè o un setè pis d'alçada. Si el que ens interessa seria comprar l'habitatge, probablement li donaríem més valor al fet que sigui una planta més alta perquè tindria més llum o tindria més espai o tindria més visibilitat, que no pas si està en bones o pitjors condicions, perquè probablement quan comprem volem fer la remodelació de l'habitatge en funció de dels nostres gustos. Però per lo que és l'afectació als contractes d'arrendament, qualsevol que vulgui accedir a un habitatge de lloguer, el que pretén és que estigui en les millors condicions i per això és més valorable. Després, quin és l'any de construcció? Perquè això en funció també dels paràmetres de les anualitats, els tipus de construcció eren d'una manera o d'una altra, si té o no certificat energètic i si disposa d'altres elements que complementin la finca. Una referència al link al cadastre que seguim mantenint a la web del càlcul de l'índex, perquè si no sabem quina és la antiguitat de la finca, sí que podem introduir les dades a la web del cadastre i aquí podrem obtenir quina és aquesta informació. Quan parlàvem de la planta en la que situem la finca, el factor de ponderació és relativament poc important. Però sí que ens vam donar compte que el fet de que trobéssim un habitatge en què tingués una terrassa exterior que li donés una categoria especial, no sé com dir-ho ara, com són els àtics o com són les plantes baixes que disposin d'un pati exterior, havien de tenir cert grau de ponderació a l'hora de valorar l'índex de referència, el que és el càlcul de la renda final. Aleshores, és important o té un factor de ponderació important el fet que sigui planta baixa amb pati o sense pati o que sigui un àtic
a diferència de que sigui la planta superior de l'edifici i que no sigui considerat un àtic. Un àtic considerat igual que les plantes baixes d'en pati, que tenen un element comú. Gracias. Es que voy haciendo. Un accés, una terrassa exterior o un element comú que seria el pati exterior d'ús privatiu. Aleshores, amb aquesta definició és quan podríem entendre que té un factor específic, una característica especial per poder calcular l'índex. I és important perquè sí que aquest factor és determinant a l'hora del càlcul de l'índex de referència. No és tan important en les altres plantes, perquè no varia l'índex, però si estem calculant la planta baixa amb pati o l'àtic, sí que té una afectació sobre l'índex final. Per altra banda, ja us deia, el desplegable que obre en l'època en què es van construir els edificis, ho dic pels materials que s'empleaven a l'hora de la construcció, el fet de quina és la categoria del certificat energètic, que entenem que no és un factor que pondera massa avui en dia, és un factor que pot ponderar més endavant, però que actualment és una obligació també a l'hora de formalitzar els contractes d'arrendament, tant com que tinguin cèdula com tinguin el certificat de presència energètica. Per tant, és necessari que també hi hagi la informació a l'hora del càlcul de l'índex. I finalment, quan tenim totes les dades omplertes és quan ens trobem amb aquesta pantalla final, en la que ja hem identificat el domicili, hem identificat o veiem que en el desenvolupament del mapa l'adreça és la correcta, és a dir, que no ens hem equivocat de població, que no hem tingut cap error, podem comprovar-ho aquí, quins són els metres de superfície útil, l'estat, la planta, any de construcció, certificat i si té altres elements. Aleshores, aquí ens obre la pestanya per poder fer el càlcul de l'índex. I un cop fet aquest càlcul, sol·licitat aquest càlcul de l'índex, el sistema de càlcul ens retorna aquesta pantalla. I aquesta pantalla ens dona tota la informació que ha obtingut el sistema de càlcul per oferir aquest índex de referència. És a dir, ara entrarem pestanya o informació per determinar què és el que ens surt. Primer, quan hem dit que posem a l'hora de fer el càlcul les diferents característiques d'aquest habitatge, el que no ens donarà mai és, perquè les característiques són diferents, no ens podrà donar mai un índex concret, sinó que el que ens dona és una forquilla, un resultat d'una forquilla. És a dir, en funció de la ponderació de les característiques que hem introduït, ens donarà una àrea inferior i ens donarà una àrea superior. I aquest és el resultat que ens dona. I aquesta barra de sota ens donarà també la possibilitat de comprovar si, modificant les característiques de la sol·licitud que hem fet, si s'apropa més cap a una àrea inferior o cap a una àrea superior. I això és, ho comentaré després o a l'hora de parlar de les sancions, és important identificar que l'eina és així, l'eina és aquest el resultat, independentment del que ens diu la llei 11-2020. I quan dic això és perquè quan entra en vigor la llei 11-2020, el que fa automàticament és decidir que les rendes dels contractes d'arrendament no pot superar el que és l'índex de referència descartant l'àrea inferior i l'àrea superior. Per tant, sempre haurem d'anar a buscar les afectacions que fa la llei 11-2020 sobre els contractes d'arrendament signats en els 61 municipis actualment declarats com de zona tensa, haurem d'anar a buscar l'índex mig, és a dir, aquesta caixeta vermella. Si ara, perquè és la presentació, si un cop feu el càlcul, quan us situeu amb el cursor a sobre de cada una de les caixetes, fa la multiplicació directa del 4,70, en aquest cas, pels 83 metres que posava en aquest exemple, i automàticament us dirà aquí el càlcul. També ens dona una altra informació. Primer,
sobre la informació, en aquest cas del carrer Llull, ens dona en quina latitud i quina longitud ha situat Google Maps aquesta finca, perquè si hi hagués, o si hi hagués algun error o si hi hagués algun altre sistema de càlcul que fos diferent, es pugui comprovar que les dades que s'han introduït fossin les mateixes, identificant latitud i longitud, i ens dona la informació d'aquest radi de 250 metres. Això ens indica que el càlcul de l'índex de referència ha geolocalitzat la finca al carrer Llull i ha anat obrint, amb un radi d'acció de 50 metres en 50 metres, ha anat obrint aquest radi d'acció fins que ha trobat, en aquest cas, les mostres suficients per poder fer donar aquest càlcul de referència, aquest càlcul de l'índex. I en aquest cas, amb un radi de 250 metres ha trobat 101 habitatges, o sigui, 101 mostres de contractes d'arrendament amb les mateixes característiques de les que hem sol·licitat. És a dir, d'entre 83 metres, en aquest cas que calien actualitzacions, que era una primera o segona planta, l'any de construcció, etc etc. I en aquesta segona, en aquest segon quadre, ens indica entre aquestes 101 mostres, quantes ha trobat al voltant d'aquells 83 metres que hem sol·licitat, quantes ha trobat entre 73 i 83 i quantes ha trobat entre 83 i 93, perquè veiéssim quin és l'impacte sobre aquestes característiques obtingudes. Aquí veiem en aquest plano el radi que ha utilitzat per obtenir tot aquest número de mostres i un cop tenim això, tenim les dues opcions. Primer, tornar a fer un càlcul, tornar a fer una nova consulta, veient que potser no hem encertat o no hem posat correctament alguna de les dades, o el que és important és la impressió del PDF. És important perquè aquest document és el més fàcil d'obtenir, és el més senzill i és el més, és el que aconsellem o seria el més indicat a l'hora d'acompanyar el contracte d'arrendament i sobretot a la informació de les ofertes dels contractes d'arrendament que fan els propietaris. És a dir, que tenim aquí les dues opcions, o tornar a demanar una consulta o la de la impressió d'aquest PDF per acompanyar-lo al contracte d'arrendament. I després ens podíem trobar, que és una de les coses que segurament comentarem després, el fet de que el càlcul de l'índex en una zona determinada, anar obrint el radi de cerca per poder obtenir l'índex d'aquests 50-50 metres, arribi a un espai de més de 1.000 metres en la que no hagi trobat dades suficients per poder fer el càlcul. Aleshores, el criteri d'obtenció de l'índex seria tan esbiaixat que no seria real. No tindríem una informació fidel o real de quin és el contracte d'arrendament si estem comparant habitatges que tenen més de 1.000 metres de distància uns dels altres. Per tant, en aquest cas, el sistema de càlcul obté o dona aquesta informació, que és una informació que hem de comprovar dues coses. Primer, és important perquè si hem d'acreditar d'alguna manera que hem sol·licitat el càlcul de l'índex, hem de poder obtenir un document que ens indiqui veritablement que no hi ha les mostres suficients per poder obtenir aquest càlcul. I aleshores aquest document també és el que es pot imprimir en PDF i acompanyar a les ofertes de contractes d'arrendament o en els contractes d'arrendament a l'hora de pactar amb l'arrendatari quines són les indicacions. Però sí que és important que aquest document, quan ens dona aquest resultat, és perquè en aquesta banda de l'esquerra hi consten les dades que hem introduït. I dic que és important perquè a vegades ens hem trobat alguna de les consultes que ens dona aquest resultat, però trobem aquestes dades en blanc. Aleshores, no és només resultat perquè hem introduït la informació erròniament. És a dir, Google Maps no ha geolocalitzat la finca o no hem posat la finca correctament o hi ha hagut algun error que aleshores en aquesta banda ens surt en blanc. El fet de que no troba les mostres és la mateixa informació, però hem de comprovar que les dades introduïdes estiguin incloses en aquesta banda esquerra. I per últim, perquè així ja aniré acabant, dintre de... Aquí us hem preparat unes preguntes addicionals, que són les més habituals, però són unes qüestions
que tenim penjades a la web del, de l'Agència d'Habitatge. Són les preguntes freqüents que nosaltres tenim. Què reflecteix l'INDES, on puc obtenir-lo, com es determina l'àrea, però ens hem vist obligats també a afegir unes preguntes addicionals. Dos, des del moment que entra en vigor la llei 11-2020. I aquí sí que vull fer esment a una de les coses importants, que és probablement una de les preguntes que normalment us trobareu, que ens hem trobat més habituals, que és quins són els metres quadrats de superfície útil i si es tenen en compte o no altres elements. Aleshores, aquí sí que el criteri de l'Agència d'Habitatge, el criteri que entenem que és l'adient quan la llei obliga al càlcul de la renda en funció dels metres quadrats de superfície útil, és la definició de quina és la superfície útil de la cèdula d'habitabilitat. És a dir, aquesta superfície útil interior, la compresa dins del perímetre definit, però bé, aquesta és la definició del decret d'habitabilitat del 141-2012-32. Crec que era important obtenir de per què i des d'on per poder donar resposta a alguns de les consultes que ens puguin arribar tant a les oficines com a qualsevol de les preguntes. Jo volia anar ràpid, no sé si he anat molt ràpid o no he sigut prou àgil, però el que sí que volia és obrir després el debat al final. I com que dintre del debat final havíem parlat del tema de les sancions, aquesta part de la presentació, en tot cas la deixaríem una mica per després i aleshores crec que serà, bueno, és una opinió que hem plantejat, crec que estem d'acord i a lo millor més tard serà més enriquidor el debat, jo crec. O sigui que gràcies per l'atenció i aquí estic per el que necessiteu. Perfecte, Xavier. Doncs moltes gràcies per ajustar-te al temps que havíem previst de la teva exposició sobre l'índex. Després ja entrarem en el torn de preguntes. Ja estan entrant preguntes, ja estan entrant preguntes referides a l'índex i algunes de les que ja teníem previstes, però ja després les comentem amb tu. Ara passem a la següent ponent, que bueno, ja l'ha presentat la Marta, a la presentació de la sessió, que és la Mare Escútia, que ella analitzarà doncs, dubtes interpretatius de la llei a l'hora d'aplicar-la a contractes d'arrendament concrets. Bueno, llavors, ja teniu la documentació també de les preguntes que plantejarà la Mar, també la teniu al Diesforma, però bueno, ara les preguntarà ella i ja li dono pas. Mar, quan vulguis, comences. Hola, bon dia. Bueno, moltes gràcies, Carlos, i a tota la Diputació, com sempre, per deixar-me participar en aquestes jornades de formació, que em sembla que són molt i molt útils, com sempre. Ja deia la Marta que bueno, molta gent de la que avui participa aquí pues, ja ens coneixem. Una salutació a ells i a tots, evidentment. Respecte al Xavier, doncs, ell al principi ha dit que segur que n'aprendria de mi, no ho sé, però el que sí està clar és que jo he après d'ell i que ben segur que seguiré aprenent a la resta de la jornada. M'ha semblat una exposició molt, molt interessant a l'hora d'aclarir tots els dubtes que pot plantejar quan, o que un es planteja diàriament quan es posa a calcular l'índex de referència i pas per pas, amb el qual m'ha semblat absolutament aclaridor. La meva intenció aquí és plantejar potser aspectes més, potser en alguns casos interpretatius, no? Però del text o del contingut d'aquesta llei 11-2020. I ho he intentat fer a través d'una sèrie de qüestions que ara mateix apareixen en pantalla i que, com diu el Carlos, em sembla que teniu a la vostra disposició. A partir d'aquí suposo que hi ha alguns dubtes, hi ha preguntes que són més clares, la resposta és molt més clara i altres en què pues, potser sorgeixen dubtes interpretatius, evidentment extrets d'un redactat de la llei que dona peu a aquestes diverses interpretacions. Bueno, abans de començar, jo com sempre dic el mateix, el format online és un format estupendo perquè ens fa i ens ajuda, com deia també la Marta i el Carlos, a arribar a molta gent.
però jo sóc un cul de mal seient amb el qual està sentada durant cert temps en una cadira impartint una classe és per mi una cosa molt incòmoda. Però bueno, ja em coneixeu, els que em coneixeu ja ho sabeu que no paro quieta. Dit això, i anem a lo que toca. La primera de les qüestions diu: la regulació continguda a la llei 11/2020 s'aplica a tots els contractes d'arrendament d'habitatge que es formalitzin a partir del 22 de setembre a Catalunya? La resposta ha de ser clarament no, en tant que la llei estableix el seu propi àmbit d'aplicació i a l'article 1 estableix una sèrie d'exclusions, entre ells els habitatges de protecció oficial, els de lloguer social o assistencial. I això haurem d'afegir, evidentment, tots aquells habitatges que es trobin fora de les àrees declarades com a àrees de mercat de lloguer temps. Aleshores, en aquest darrer punt, i em corregirà si m'equivoco el Xavier, perquè ara ho estic dient de memòria, a part de les àrees que l'annex de la llei declara com a àrees de mercat temps, em fa l'efecte que recentment s'ha inclòs una nova, que és el Prat de Llobregat. No sé si m'equivoco o no, però que hauríem de tenir en compte aquesta dada per tal de tenir molt clar quins són els municipis inclosos dins d'aquesta àrea de mercat temps. Bé, la segona de les qüestions, i seguint amb l'àmbit d'aplicació de la llei 11/2020, és si s'aplica la llei als contractes subjectes a pròrroga forçosa o als contractes subjectes a l'anomenat decreto Boyer. És a dir, bàsicament, si hem d'aplicar la llei de contenció de rendes, aquells contractes anteriors al 9 de maig de 1985, que va ser la data d'entrada en vigor del decret Boyer, i per tant, aquells contractes subjectes a la disposició transitòria segona de la LAU de 1994, i el que no s'hagués previst per aquesta llei, per la LAU de 1964, o els contractes subjectes a aquest decret Boyer. La resposta ha de ser també necessàriament negativa, perquè així ho estableix específicament a l'article 1 de la llei 11/2020. Aquesta dada és important que la tinguem en compte perquè després veurem, de cara a la determinació de la renda, que el que està fent l'article 1 és establir l'àmbit d'aplicació de la llei, és a dir, a quins contractes s'aplica i a quins contractes no s'aplica la llei 11/2020. Això suposa una aplicació o no aplicació en bloc, és a dir, en el moment que estem dins de l'àmbit d'aplicació de la llei, doncs entrarem a debatre tots els punts que la mateixa estableix, però no, evidentment, hi hem d'excloure ja d'inici aquells contractes que no estan inclosos dins del seu àmbit d'aplicació. Ho apunto aquí simplement i després potser això ho entendrem millor. La tercera de les qüestions és si estaria subjecte a aquesta llei un contracte d'arrendament de temporada. Doncs claríssimament la resposta ha de ser no. És a dir, la llei es refereix als contractes d'arrendament d'habitatge i com tots sabem, els arrendaments de temporada no tenen aquesta consideració segons la llei d'arrendaments urbans, en tant que la mateixa considera que aquests se'ls aplicarà les normes de l'arrendament per a ús diferent de l'habitatge. Ara bé, no seguim fent la mateixa estratègia il·legal, no? Que es podria, bueno, el recurs de molts propietaris a utilitzar aquests contractes d'arrendament de temporada per tal d'eludir el que és realment un arrendament d'habitatge. És a dir, si el que volem és eludir, no només abans la intenció era saltar-se la LAU i ara potser inclòs saltar-se la llei de contenció de rendes mitjançant l'articulació d'un contracte com un contracte d'arrendament de temporada, això seria contrari totalment a la llei i constituiria el que s'anomena un frau de llei. És a dir, si aquella persona té el seu habitatge habitual en aquell habitatge, doncs evidentment no podem vestir aquest contracte com un arrendament de temporada. Això seria claríssimament un frau de llei. Per tant, així com no podíem saltar-nos la LAU amb aquesta estratègia interessada, tampoc ho podríem fer respecte a la llei de contenció de rendes. Claríssimament, quan l'arrendatari destina aquell habitatge al seu habitatge habitual i permanent, això és un arrendament d'habitatge, s'ha d'articular com a tal
conforme la llei d'arrendaments urbans, subjecta al títol segon en allò que, bueno, en allò que sigui evidentment imperatiu, i a més de la resta de normes, títol primer i quart de la LAU amb caire imperatiu, i a més tampoc podria saltar-se la llei de contenció de renda. Per tant, no estaria inclòs un arrendament de temporada sempre que fos realment un arrendament de temporada. Respecte de la següent qüestió, si és un contracte d'arrendament d'habitatge, l'arrendament d'una habitació per un temps determinat, això parteix una mica, la intenció és l'anàlisi o l'estudi, de l'article 6.5 de la llei de contenció de rendes. En aquesta llei de contenció de rendes el que s'exposa és que en el supòsit de que un habitatge subjecte el que es regula a la pròpia llei i que sigui a la vegada objecte de diversos contractes d'arrendament de vigència simultània que afectin a diverses parts concretes de l'habitatge, no es podrà eludir l'aplicació de la llei. És a dir, què vol dir això? Mireu, primer podríem debatre si l'arrendament d'una habitació, com tots sabeu, pues, el seu règim jurídic doncs ha estat debatut, no? Doctrinal i jurisprudencialment. Si estem en un arrendament realment subjecte a la LAU, si podíem estar subjectes a un arrendament del Codi Civil, etc. Bueno, jo crec que no, ara no toca fer aquest tipus de dissertacions, però sí que el que pretén la llei, evidentment, és evitar un frau de llei. Tornem a la mateixa figura, és a dir, que mitjançant el lloguer parcial d'un habitatge per habitacions es pugui eludir l'aplicació de la llei 11/2020. Per tant, el que ens ve a dir és que els lloguers sumats de totes aquestes o la suma de tots aquests lloguers d'aquestes habitacions tampoc podrà superar el règim de contenció de rendes que estableix la pròpia llei 11/2020. És a dir, aquest topall que estableix aquest article 6, apartat 5, té precisament aquesta finalitat. No entrarem aquí a debatre perquè ens podríem plantejar què passaria si no és tot l'habitatge el que es lloga per habitacions, no? Però això ho deixaré, si algú té concretament aquesta pregunta al cap, doncs per la part final del debat. Respecte a la pregunta 5, crec que el Xavier l'ha respost clar, no, claríssim, en quant a quina és la superfície a tenir en compte per determinar la renda, és a dir, si la superfície útil o la catastral. Doncs ens ho deixa claríssim, és la superfície útil i a partir d'allò que resulta de la cèdula d'habitabilitat. Seguim amb la sisena qüestió, on ens diu si l'habitatge s'ha arrendat anteriorment a l'entrada en vigor de la llei. Quina renda, en aquest cas, hauria d'aplicar al contracte d'arrendament d'habitatge? Bé, aquesta sí que potser és una de les qüestions més polèmiques, crec jo, bueno, jo diria que les més polèmiques en són dos, però potser les que més debat interpretatiu ha generat, entre, de moment, doctrinal o pràctic, no? Perquè és un debat que està en mans de tothom. Iniciaré primer dient i responeu a la pregunta. Què passa si l'habitatge s'ha arrendat abans de l'entrada en vigor de la llei? El que ens diu, en aquest cas, l'article 6 de la llei, és que si l'habitatge s'ha arrendat en els 5 anys anteriors a l'entrada en vigor de la llei, hauríem d'agafar la renda més baixa entre la que resulti. Primer, de la renda inicial del contracte anterior, actualitzada conforme a l'índex general de competitivitat, o la que resulti de l'índex de referència. Bé, això genera una petita polèmica, i és què entenem perquè l'habitatge s'hagi arrendat en els 5 anys anteriors a l'entrada en vigor de la llei. I és aquí on sorgeix potser la polèmica. Potser jo sempre dic que, evidentment, les interpretacions solen tenir un punt, evidentment, interessant, no? Potser no és una paraula molt forta, però ho és. Però està clar que si hi ha interpretacions és perquè el redactat de la llei no és clar, no és gens clar.
Què s'entén perquè l'habitatge s'hagi arrendat en els 5 anys anteriors a l'entrada en vigor de la llei? Què hem d'agafar com a tal? És a dir, aquell habitatge que ha estat en situació d'arrendament, és a dir, que l'arrendament estigués vigent durant aquests 5 anys anteriors a l'entrada en vigor de la llei, o que s'hagi concertat, subscrit un contracte d'arrendament en aquells 5 anys anteriors a l'entrada en vigor de la llei. Torno a dir, es tracta d'una qüestió polèmica, però la meva interpretació, en tant que el que dona vida a un arrendament és el principi d'autonomia de la voluntat, plasmat en moltes ocasions, no necessàriament, perquè com tots sabeu, els contractes es perfeccionen pel mer consentiment, però plasmat mitjançant la subscripció d'un document contractual, entenc que s'ha de referir als contractes que s'hagin subscrit en els 5 anys anteriors a l'entrada en vigor de la llei. El fet de que, com deia al principi, tractant de l'àmbit d'aplicació de la llei, l'article 1 no exclogui de l'àmbit d'aplicació els contractes d'arrendament d'habitatge posteriors a l'1 de gener de 1995, no vol dir que en aquest article 6, que es refereix simplement al sistema de determinació de la renda dels contractes que ja l'article 1 ha declarat com inclosos a l'àmbit d'aplicació de la llei, es pugui extendre a tots aquells contractes posteriors a l'1 de gener de 1995. A mi la paradoxa, primer, de que amb un contracte de lloguer d'habitatge que subscrigui actualment pel fet d'estar llogat durant els 5 anys anteriors a l'entrada en vigor de la llei, però en virtut d'un contracte subscrit, per exemple, a l'any 1997, s'hagi d'aplicar aquella renda inicial, m'espanta bastant. M'espanta bastant. Hi ha un altre argument, i és que l'article 6.1b ens parla de l'actualització d'aquesta renda inicial del contracte conforme l'índex general de competitivitat. I aquest índex general de competitivitat, si no em falla la memòria, trau cua de l'any 2015. Per tant, la pregunta és, si mantenim, que torno a dir, no és la meva interpretació, encara que entenc, que té cabuda dins del redactat imprecís de la llei, si mantenim què són tots aquells contractes a partir de l'1 de gener de 1995, els que poden estar vigents dins dels 5 anys anteriors a l'entrada en vigor de la llei, com aplicaríem aquesta actualització de la renda inicial? L'aplicaríem, doncs, conforme al sistema d'actualització pactat al contracte? És a dir, no a l'índex general de competitivitat, sinó a aquell sistema d'actualització que s'havia pactat al contracte amb els topalls que en cada redactat, és a dir, perquè sabem que la LAU ha experimentat una gran evolució i reformes legislatives. No sé, plantejo, hauríem d'agafar, per tant, amb un contracte posterior a la reforma del 4 de juny de 2013, el sistema d'actualització que hagueren pactat les parts expressament fos quin fos, perquè en aquest cas no tenim el topall en cas de pacte exprés d'un sistema d'actualització de l'índex de l'IPC. És a dir, torno a dir, em sembla que són molts dubtes i, de fet, si no és per les diverses interpretacions que s'han anat plantejant, diguem-ne, bàsicament dues, potser amb floritures diferents, no? però són bàsicament dues interpretacions del redactat de la llei i la referència a l'actualització, prenent com a referència, a l'índex general de competitivitat, doncs no trobo una altra interpretació. Però, evidentment, jo no vull tancar-ho perquè no em semblaria just. Però sí que, com he dit al principi, les interpretacions moltes vegades són partidistes, però està clar que si hi ha interpretacions és perquè el redactat de la llei, diguem-ne, d'alguna manera, deixa una mica que desitjar, però a partir d'aquí, doncs, evidentment, cadascú escombra cap a casa seva, no? Però jo vull ser una mica més objectiva i pensar que el redactat de l'article 6.1b
m'inclina més cap a la postura que jo he defensat al principi que no cap a aquesta altra postura que torno a dir, existeix. Bé, dit això, seguirem amb la pregunta setena, que em sembla que també no vull ser reiterativa perquè el Xavier ho ha explicat perfectament, no? Què passa en aquells casos en què consultat l'índex de referència i, evidentment, com molt bé ha dit el Xavier, no trobem suficients dades, sempre que estiguin ben introduïdes, doncs què és el que hem de fer? Pues aquí jo també he après, no? Perquè nosaltres sí que sempre recomanàvem tenir aquell mecanisme de prova, la captura de la pantalla guardada, evidentment, amb un PDF que acrediti que en aquell moment de subscripció del contracte les dades que es proporcionaven eren les que resulten de la pàgina corresponent. Per tant, no vull dir res més en aquest sentit. La pregunta vuitena, quan si existeixen excepcions a l'aplicació de la renda, quan tenim que aplicar la renda de l'anterior contracte d'arrendament, doncs sí, claríssimament la llei estableix unes excepcions i és que si el contracte s'hagués subscrit en els 5 anys, jo parlo de que el contracte s'hagués subscrit en els 5 anys anteriors, però realment és que el contracte d'arrendament, que l'habitatge estigués arrendat en els 5 anys anteriors i existeixi una relació de parentesc entre les parts. Hem de aquí repassar una mica el parentesc, no? Els civilistes sempre diem, ojo, que està parlant de parentesc. Vull dir, en aquest cas doncs, hauríem de veure si hi ha cap relació de parentiu entre les parts implicades. I també en aquells casos ens diu quan l'arrendadora sigui una persona física en què la seva unitat de convivència tingui uns ingressos iguals o inferiors a 2,5 vegades a l'IRSC. Incloses, això és important, les rendes del contracte d'arrendament. I això se li ha d'afegir que ens diu que aquest criteri no serà aplicable si els ingressos dels arrendataris són iguals o inferiors a 3,5 vegades a l'IRSC. És a dir, són supòsits que, sincerament, a la pràctica són molt excepcionals, no? per als requisits que s'exigeixen, en aquest cas, per l'arrendador i per l'excepció respecte de l'arrendatari. La següent qüestió respecte a quan haig d'aplicar, ens diu, a l'increment del 5% de l'índex de referència. Bé, a veure, en aquest cas hauríem d'estar a l'article 7, apartat 4 i 5, que ens permet incrementar la renda que resulti de l'índex de referència. Després parlaré d'algun dubte interpretatiu, no?, de la llei, segons sigui un contracte respecte a un habitatge que s'hagi arrendat o no en els 5 anys anteriors de la llei, però anant a la qüestió en concret, i és que ens diu quan el 5% de l'índex de respecte a l'índex de referència, doncs quan almenys l'habitatge doncs, reuneixi 3 de les característiques que s'estableixen a l'article 7.5, és a dir, doncs, ascensor, que disposi de zones enjardinades, etc. És simplement l'enumeració de les qualitats o dels elements de que pot disposar addicionalment aquell habitatge i que, per tant, la reunió d'almenys 3 d'aquests elements permetrà incrementar la renda en aquest 5%. Després de la següent pregunta, se'ns planteja si puc incrementar la renda respecte a totes les obres que l'arrendador hagués executat l'últim any. A veure, diverses precisions. No, és a dir, no totes les obres. Per una banda, es referirà a aquelles obres, diu, que millorin l'habitabilitat, seguretat, confortabilitat o eficiència energètica de l'immoble. És a dir, hi ha un acotament d'aquestes obres. I, a més, obres que s'hagin efectuat en l'últim any. Veurem que aquest, si bé per al càlcul d'aquest increment es remet al que disposa l'article 19 de la Llei d'Arrendaments Urbans en quant a obres de millora, el càlcul serà, o els criteris o paràmetres
per realitzar aquest càlcul serà el mateix, però això no vol dir que estem davant del mateix tipus d'obres de millora. Són, per una banda, ja he dit, són obres a la llei 11/2020 que millorin certs aspectes, no tot tipus d'obres de millora, i a més el moment temporal en què s'hauran d'executar aquestes obres serà diferent al que estableix l'article 7.3 al que estableix l'article 19 de la LAU. El que sí que és el mateix el sistema de càlcul, és a dir, haurem d'aplicar el capital invertit en aquestes obres, deduït a les subvencions i ajuts públics, li haurem d'aplicar l'interès legal dels diners, incrementat amb 3 punts. I sempre amb el topall del 20% de la renda que resulti, en aquest cas, d'aplicar l'índex o la renda que resulti d'aplicar conforme a la llei de contenció de rendes. La contenció, disculpeu. Respecte a la següent qüestió, miro el temps per no anar-me massa. Diu, si he realitzat obres que millorin l'habitabilitat, seguretat, confortabilitat o eficiència energètica, és a dir, aquelles obres de l'article 7.3, i a més l'habitatge reuneix almenys 3 de les característiques del 7.5, els puc aplicar conjuntament? No, aquí claríssimament l'article 7 ens diu que aquests 2 tipus d'increments són incompatibles entre si. Per tant, no ho apliquem un si es donen, evidentment, els requisits, o apliquem l'altre si es donen els seus requisits. Aquesta pregunta, la de si l'habitatge es desitja llogar en una plaça o diverses places d'aparcament, si puc incrementar la renda de l'habitatge amb la renda corresponent a aquestes places. A veure, la meva opinió és que la resposta és no. Cabrien 2 possibilitats. La primera és acollir-nos a l'anomenat o esmentat article 7.5, si almenys juntament amb aquest aparcament reuneix 2 característiques, almenys més, i per tant aplicar aquest increment del 5%, o l'altra de les possibilitats és que si aquest aparcament permet el seu arrendament separat respecte a l'habitatge, jo no veig per què no es podria fer un contracte separat d'aquestes places d'aparcament, evidentment, amb les conseqüències de que es tractaria un lloguer que portaria IVA, és a dir, s'hauria d'aplicar l'IVA corresponent i no es podria incloure en aquest contracte d'arrendament d'habitatge. Jo crec que aquestes serien les 2 possibilitats. Respecte a l'increment per obres de millora o l'increment del 5%, perquè l'habitatge reuneixi almenys aquestes 3 característiques, jo em plantejo si es poden aplicar tant en el cas de que la renda vingui determinada per l'índex o també quan vingui determinada per la renda del contracte anterior. És a dir, si es pot aplicar tant en els supòsits de l'article 6.1a o en els supòsits de l'article 6.1b. És a dir, si els 2 casos estarien inclosos, jo agafo la renda, calculo la renda conforme a l'article 6.1a i b, i si en aquests 2 casos puc abocar-me necessàriament i sense distinció en els articles 7.3, 7.4 i 7.5. Aviam, anem a veure. En aquest cas, jo crec que el redactat de la llei tampoc és gaire precís, no? Perquè en l'article 7.3 diu... perdoneu, però no sé per què això ho tinc en castellà. Pues ho diré en castellà si em perdoneu. El arrendador d'una vivienda sujeta al règim de contenció de precios regulados por la presente ley, per tant, ens parla de qualsevol contracte d'arrendament d'habitatge subjecte al règim de contenció de preus de la llei 11/2020. Per tant, el que l'arrendament o la renda, vingui determinada per la renda del contracte anterior com la que vingui determinada per l'índex de referència. Però a continuació diu, puede proponer un incremento de la renta inicial respecto del precio de referencia. Per tant, aquí només s'està referint al preu de referència. Per una altra banda, bé, em trec les ulleres perquè això de la vista ja és algo. Tampoc és gaire clar
l'article 7.4. Sembla que, i aquí sí que en contra del que potser m'interessaria defensar, com es diu en castellà, ultranza, no? Ara no trobo la traducció en català, però és que es pogués aplicar en els dos casos. La dicció de la llei, és a dir, el redactat de la llei, és veritat que inclina més a pensar que només serà possible quan vingui determinat per l'índex de referència i no quan vingui determinat per la renda del contracte anterior. Però, torno a dir, podríem aplicar una interpretació finalista, no? És a dir, perquè sí amb un supòsit, no amb l'altre, és a dir, és tant la limitació de la renda quan vingui determinada per la renda anterior, que malgrat que l'habitatge s'hagin fet unes obres que millorin l'habitabilitat o que reuneixin les característiques perquè es pugui aplicar l'increment del 5%, no es pogués fer en aquest darrer cas de l'article 6.1b quan la renda ve determinada per la renda d'un contracte anterior. És que jo em plantejo, a més, que totes aquestes limitacions poden ser contraproduents, és a dir, aquell arrendador en què la renda ve determinada per la renda d'un contracte anterior, doncs, evidentment, no és cap incentiu dir-li que el fet de realitzar obres de millora implicarà que no pugui fer cap mena d'increment a la renda, no? El que està clar, que no és la intenció, o almenys això tinc bastant clar, és que els habitatges, és que la llei cridi a que els habitatges es vagin deteriorant amb el temps sense que l'arrendador faci obres que no entrin dins d'allò que és imprescindible, evidentment, però que sí que garanteixin que l'habitatge estigui en unes certes condicions, no? Deixo aquí la qüestió i, si voleu, doncs, al final del debat també en podem parlar. I respecte a l'increment d'obres de millora, es pot mantenir aquest augment durant tota la vigència del contracte? Sí, perquè en realitat estem aplicant aquest increment de l'article 19 i, per tant, és possible. A continuació, la següent pregunta ens diu que... Espera, que m'he perdut ara. Una vegada determinada renda... No, podem repercutir els impostos... Podem repercutir els impostos com l'IBI, les despeses dels serveis generals, i es poden repercutir també en el cas de que la renda vingui determinada per la renda del contracte anterior. Ja sé que m'havia perdut igual, el meu subconscient m'ha jugat una mala passada, perquè aquesta és una altra de les qüestions més interessants que planteja la llei. Aviam, aquí sí que és veritat que la llei 11/2020 va ser modificada pel decret llei 50/2020 de 9 de desembre, com dic jo, aprovechando que el Pisuerga passa per Valladolid, va intentar resoldre un problema interpretatiu que s'havia plantejat respecte de l'article 9. L'article 9, que és el que ens parla d'aquesta repercussió de tributs i ens parla de repercussió de despeses i serveis generals. Bé, aquí hem de diferenciar segons la renda del contracte vingui determinada per l'índex de referència, en què claríssimament l'article 9, amb el seu apartat primer, ens diu que es podran repercutir conforme a l'article 20 de la llei d'arrendaments urbans tant els tributs com aquestes despeses i serveis dels serveis generals, com poden ser, per exemple, les despeses ordinàries de la comunitat. No entrarem aquí a debatre, perquè ja tots tenim molt clar que ha de tractar-se d'aquestes despeses ordinàries de la comunitat i no d'aquelles despeses extraordinàries que a l'àmbit d'aplicació de la LAU de 1994 queden excloses de repercussió conforme a l'article 20. El problema rau a... Bueno, evidentment sí que és veritat que per repercutir aquestes despeses haurem de complir no sols tots els requisits que estableix l'article 20 de la llei d'arrendaments urbans, és a dir, que s'hagi pactat expressament en el contracte d'arrendament, que s'hagi determinat l'import d'aquestes despeses de forma individualitzada en el contracte i, a més, els requisits que estableix el propi article 9.2 de la llei de contenció de rendes 11/2020, on ens diu que l'arrendador haurà de lliurar a l'arrendatari cada mes de gener la liquidació d'aquestes despeses que s'hagin produït durant l'any anterior i, si resulten inferiors al que s'hagi pactat, doncs, aleshores, ha de restituir la quantia que correspongui.
és a dir, la diferència. El problema ve a l'article 9.3, bueno, diguem que és un problema que existia amb tota la seva extensió, que es va resoldre perquè aquest article va ser introduït, com he dit, pel decret llei 50/2020, de 9 de desembre, en el que ens diu que els contractes que havien estat arrendats, d'habitatges que havien estat arrendats en els 5 anys anteriors a l'entrada en vigor d'aquesta llei, per tant, aquells contractes al que es refereix l'article 6.1b en quant a la determinació de la renda, és nul·lar el pacte que obliga la part arrendatari a assumir les despeses generals i serveis individuals que no hagin estat previst en el contracte d'arrendament anterior. És a dir, que si ens trobem amb un contracte d'arrendament d'habitatge i aquest habitatge havia estat arrendat en els 5 anys anteriors a l'entrada en vigor de la llei i, a més, en aquest contracte d'arrendament no s'havia pactat la repercussió dels conceptes, ojo, ho faig en mode interrogant, dels conceptes de l'article 20 de la LAU o de les despeses generals i serveis individuals. Sí que l'article 20 de la LAU es titula així, despeses generals i serveis individuals. Però, si ens llegim el redactat de la LAU, dintre d'aquest article 20 s'inclouen dos conceptes ben diferents, que serien aquestes despeses i serveis individuals i els tributs. Però abans d'entrar en això, que quedi clar, si ens trobem en un contracte d'arrendament d'habitatge, en què l'habitatge havia estat arrendat en els 5 anys anteriors, i agafant aquest contracte de lloguer anterior, no s'havien repercutit aquests serveis, les despeses no es podran repercutir en aquest nou contracte d'arrendament. El problema és interpretar que entenem per aquestes despeses i serveis generals. A veure, jo hauria agraït molt que el legislador, ja que el redactat originari de l'article 9.1 havia donat lloc a diverses interpretacions, o està clar que havia donat lloc a diverses interpretacions per diversos col·lectius i agents immobiliaris, i que aprofités la reforma del decret llei 50/2020, com torno a dir, una mica de refilón, no? Per solventar aquest dubte hagués estat una mica més clar i ens hagués dit que no es poden repercutir ni tributs ni despeses generals. Això és el que jo hagués agraït. Dicho esto, jo simplement vull deixar-ho com apuntat, és a dir, que jo quan em llegeixo l'article 20 tinc molt clar que diferencia el que serien els tributs. Diferencia els tributs de les despeses generals, però a més, és a dir, per exemple, perquè ens entenguem, no? De les despeses de comunitat, diferencien quan la forma de repercutir-los, ens permet de repercutir íntegrament aquests tributs. Ojo, no ho tinc tan clar, és una qüestió que jo crec que està subjecta a interpretació i, per tant, i el que més em preocupa és que amb dues reformes no s'hagi solventat i s'hagi liquidat. Bé, segueixo amb la següent. Bé, respecte a les obres que milloren l'habitabilitat, la seguretat, confortabilitat, tal, com es conjuga això amb les obres de millora? Perdoneu, hi ha un error de l'article 19, no és de l'article 11. Disculpeu, Carlos, però aquí hi ha un error, ja el corregirem i el passarem, no? Els que estiguin presents doncs simplement ja poden notar que és aquest article 19. Com ja deia abans, es refereixen a moments temporals diferents, és a dir, quan estem parlant d'obres, les obres a les que es refereix l'article 7, s'està referint a obres abans del començament d'aquest contracte d'arrendament d'habitatge, mentre que l'article 19 s'està referint a obres que realitzen constant aquest contracte d'arrendament d'habitatge. Per tant, només ja ho he apuntat abans, però ho insisteixo aquí. Respecte als habitatges de nova construcció que estan sotmesos a un procés de gran rehabilitació, que s'han sotmès a un procés de gran rehabilitació, hem de tenir en compte que al marge de que es pugui aplicar l'índex superior en certs casos, aquests contractes, no, per aquests contractes el que s'estableix a la llei 11/2020 és que no resultarà d'aplicació la llei fins al 22 d'agost de 2023. Per tant, aquests contractes tenen
una suspensió temporal de l'aplicació d'aquesta llei. I ja finalitzaré amb la darrera pregunta. És si les parts han pactat en el contracte que al final del termini de durada o de la pròrroga legal resultarà l'aplicació de la tàcita de reconducció prevista en l'article 1566 del Codi Civil Estatal pel temps de l'article 1581. I si li serà d'aplicació en aquests casos de tàcita reconducció pactada la llei 11/2020 de contenció de rendes. A veure, una qüestió. Primer, claríssimament crec que és la disposició transitòria primera, si no em falla la memòria, de la llei, la que estableix que en el cas que tinguem un contracte d'arrendament d'habitatge, perquè aquesta és una pregunta molt, molt típica i habitual, jo no faré un contracte nou, el que faré serà signar una pròrroga expressa d'aquest contracte. Si signem una pròrroga expressa del contracte abans del termini de finalització del mateix, perquè com jo sempre dic, no se puede prorrogar algo que ha muerto, no se puede rehabilitar ni con palas, doncs si fem aquesta pròrroga expressa signada entre les parts, suposarà que el contracte quedarà sotmès a la llei 11/2020. Que vagi per endavant que aquesta intenció de fer una pròrroga i no fer un contracte nou no eludirà l'aplicació de la llei 11/2020, perquè qualsevol tipus d'innovació que impliqui l'ampliació de durada del contracte o de modificació de rendes implicarà que caiguem de ple dins de la llei 11/2020 i, per tant, estarem subjectes al que aquesta llei estableix. Aquí he introduït un altre matís que és el tema de la tàcita reconducció, és a dir, tots sabem que un cop expirada la pròrroga legal obligatòria de l'article 9.1 i expirada la pròrroga legal tàcita de l'article 10, entra en joc la tàcita reconducció. Tàcita reconducció, més a més, guany any. Certament, quan entra en joc sense que les parts ho hagin pactat, podríem entrar amb la polèmica si aquesta tàcita reconducció implica o no una anul·lació de contracte. Per tant, s'implica una anul·lació de contracte que suposa l'ampliació de la durada del mateix, com és la tàcita reconducció, podríem estar dins de la llei 11/2020. És una qüestió que apunto, no? Però jo no he plantejat això a la pregunta. He dit si les parts ho han pactat expressament, directament al contracte, ja han dit que el contracte quedarà reconduït de conformitat a aquest article 1566 i 1581 del Codi Civil Estatal. En aquest cas, ho tinc menys clar que suposi una anul·lació en quant a pacte contractual inicial entre les parts del contracte. Per tant, entendria que no entraríem dins de la llei 11/2020. En el cas de que no s'hagués pactat expressament, torno a dir, és interpretable si això suposa o no suposa una anul·lació. Si és cert que gran sector de la doctrina i part de la doctrina i part de la jurisprudència ha considerat això una anul·lació. Per tant, si ho considerem així, sí, estaríem dins de la llei 11/2020. Bé, jo crec que després d'exprimer la llei 11/2020 de totes les consultes que... Perquè ja tenim... Ara ja, amb totes les disposicions que hem tingut en matèria d'arrendaments urbans, del mes de setembre del 2020 fins ara, ja considerem que és una experiència, bueno, almenys jo considero que és una experiència treballada, cosa que és curiosa, no? Perquè si parléssim en temps normals i habituals d'una llei de tan recent, diríem que és una experiència recent, no? Els civilistes, diguem-ne que no estem acostumats, no estem treballats perquè ens abrumin en la quantitat de disposicions legals o disposicions legislatives que hem tingut durant aquest temps de pandèmia, no? Ha sigut una absoluta massacre de lleis i de disposicions. Però bueno, sí que és veritat que la llei 11/2020 ha generat moltes preguntes i que moltes d'elles... I que tampoc hi ha una llei tan extensa, no ens enganyem, no? Però sí que és veritat que, pues, que he generat molts dubtes i que de la meva experiència, torno a dir de la meva, de les preguntes que m'han formulat, potser he intentat portar aquelles que o eren més freqüents o que generaven més dubtes, no? Per la meva part, Carlos, ja acabo i deixo el debat perquè no només sigui la meva experiència la que generi preguntes, sinó l'experiència de les persones que avui estan escoltant-nos. Perfecte, Mar.
Molt bé, moltes gràcies, molt interessant, molt interessant, i els dubtes, 3-4 dubtes interpretatius en algunes coses que haurem de reflexionar. Una cosa només, preguntaven també pel xat, una de les participants, si havia respost a la pregunta 16. A mi tampoc em consta, però bueno, és la pregunta... Perdona. És la que fa referència a una vegada determinada la renda conforme a la llei, puc incrementar-la durant la vigència del contracte d'arrendament? Bueno, l'IPC... Bé, és que aquesta pregunta crec que m'ha passat per les obres de millora. Jo sí, sí, correcte. Pregunta, no? Evidentment no. Clar. Només podràs actualitzar-la conforme al sistema d'actualització que s'hagi pactat, conforme a la LAU, conforme a l'article 18 de la LAU. Això sí que ho podràs incrementar, com tots ja sabem, doncs el sistema que s'hagi pactat. Si no s'ha pactat res, no hi ha actualització. Si s'ha pactat un sistema però no s'ha determinat quin, a l'índex general de competitivitat. I en tot cas, actualment i després de la reforma del 2019, al mar topall de l'IPC. Correcte. Això doncs ha variat, eh? Jo l'he introduït aquí i potser me l'he passat perquè ja ha donat la resposta. Jo mateixa. Gràcies. Sí, bueno, és normal, perfecte. Deixo de compartir pantalla. Bueno, doncs perfecte, a més s'ha ajustat perfectament amb el temps. Ara farem una petita pausa, un descans, per prendre un cafè i descansar una mica i després ja entrem en el torn de preguntes. Però abans, no sé, Xavier, si vols fer alguna rèplica respecte a algunes de les qüestions que ha plantejat la Mar, algun dels dubtes. Sí. No, rèplica ni una, ho comparteixo tot, és més... Sí que potser algun matís que a mi jo sí puc aportar, deixa'm fer algun comentari, sobre el tema del Prat, que amb la primera pregunta has comentat el tema del Prat. He vist també que en el xat hi ha hagut algú que ja em sembla que ja ha donat resposta. El Prat està treballant perquè es consideri el seu municipi com a àrea com a zona de tensa. El que passa és que avui encara no està... És que no sé si a mi em sonava que ja s'havia declarat com a zona de tensa o no, però dic, pregunta-li perquè si és que sí, doncs ja ho deixem als... Okay. Els... a més, agraeixo aquesta aportació al xat, que ara no sé qui era, però jo hauria sigut taxatiu, no, el Prat no, i en canvi sapiguem que sí, que és veritat que hi ha altres municipis que estan treballant sobre aquest tema. En la consulta número 4, quan parlàvem dels habitatges de... Perdó, l'arrendament d'una habitació per un temps determinat, com la Mar parlava, evidentment, de la interpretació de la llei i de la suma dels habitatges, aquí hi ha un matís que és, per això, que és la interpretació sobre la regulació d'aquests tipus de contractes. S'ha de considerar això un habitatge, fet de l'habitació, el lloguer de l'habitació. Jo partia d'això, simplement. Aleshores, hi ha el punt 6. La consulta número 6, que té relació amb l'article 6 de la pròpia llei, aquí és el que coneixem o que hem... Sí, la Mar ha sigut molt discreta quan hem dit que són interpretacions, però és veritat que, a més d'aquestes interpretacions, ha hagut un debat bastant intens sobre tot aquest tema. Jo, sense que se'm noti massa, a veure, jo tinc la meva opinió personal, però estic en aquesta banda de la pantalla, que significa l'Agència de l'Habitatge, i sí que, per no fer interpretacions personals, que són absolutament respectables, per això et dic que es poden compartir, sí que és cert que per tots teniu l'opció de consultar a la web de l'Agència de l'Habitatge. Precisament hi ha algunes interpretacions que fa la pròpia Agència de l'Habitatge sobre aquesta llei, que les volem penjar en base a un argument dels serveis jurídics. És a dir, que hi ha un dictamen de serveis jurídics que manifesta la interpretació que té l'Agència de l'Habitatge i que la podeu consultar a la web de l'Agència de l'Habitatge. Quan consulteu la pàgina de l'índex de referència, allà està. Així no vull que es pensi que hi ha cap polèmica, sinó que corroborar precisament i compartir amb la Mar, que és un tema d'interpretació. Sobre la consulta 7, quan es parlava de... Quan hem parlat de les dades, si són les dades... Si l'índex de referència no ens dona les dades suficients, sí que vull fer un matís, perquè abans us parlava de que és el més fàcil és descarregar el document que diu que no s'ha pogut obtenir les dades suficients, però cal tenir en compte si veritablement hi havia un contracte anterior en aquesta finca. És a dir, que si no hi ha dades suficients per part de l'índex, ens hauríem d'anar
a la renda del contracte anterior. I si no hi hagués contracte anterior, si aquí el matís està en que el professional que intervé amb la intermediació o el propietari, el que han d'acreditar davant de la formalització del nou contracte són les dues coses. És a dir, no puc obtenir índex de referència perquè el sistema de càlcul no me'l dona i no hi ha hagut un contracte anterior. Per tant, no puc complir amb la llei 11-2020. És a dir, que per poder pactar una renda lliure ha d'acreditar-se que no es pot complir amb la llei. És aquest matís que volia fer. Després, em sembla que la pregunta 9, no sé si te l'havia saltat o jo, a mi m'ha passat per alt, quan no es pot aplicar el límit establert per l'índex de referència, té relació amb la número 1. Dinou, que és quan no li has d'aplicació aquesta llei actualment a les construccions d'obra nova o a les edificacions que hagin tingut una gran rehabilitació. És a dir, la llei està dient aquests contractes, avui la llei no li és d'aplicació fins dintre de 3 anys. A partir del setembre del 2023, aleshores sí que estaran afectats per la llei 11-2020 i aleshores haurem de veure si encara aquestes finques, en aquest moment, en el setembre del 2023, si aquestes finques encara són considerades obra nova o són considerades encara de gran rehabilitació. Perquè aleshores aniran a buscar no a l'índex mig, que és el que ens està obligant la llei 11, sinó que aleshores podran anar a buscar a l'índex superior. Volies dir alguna cosa, Marc? Ah, no, simplement, no, simplement d'acord, que sí que és veritat, jo he volgut ser, no he volgut citar ningú ni a cap institució, però coneixia el dictamen de l'Agència d'Habitatge, però clar, com que des del meu punt de vista la meva interpretació és una altra, per tant no estic d'acord, però el més important no és això, el més important és que tothom conegui les diferents interpretacions que poden haver. Ni, de moment, ni millors ni pitjors, perquè això ho decidirà, en el seu cas, un tribunal, en el cas que hi hagi alguna divergència que arribi a aquests tribunals, no? Però que sí que coneixia aquest dictamen i que sí que també convido, és a dir, el saber és poder, per tant, convido tothom que el llegeixi i que, bueno, simplement és dir la nostra, en el que parlo per mi en aquest afro, però sóc conscient que hi ha molts col·lectius que no ho comparteixen i, per tant, jo crec que de cara a l'assessorament conjunt d'arrendador i arrendatari s'han de tenir totes les visions per poder això, proporcionar el millor assessorament, no? Que al cap i a la fi jo crec que és la tasca dels que ens estan escoltant moltes vegades. Perfecte, Marc, perfecte. Alguna cosa més vols afegir, Xavier? No, deixem-ho per descans i ja ens entraran més coses, igual. No, però sí que la veritat és que ho he dit al principi i agraeixo poder-ho compartir amb la Marc perquè per mi és molt enriquidor per això, o sigui que no, deixem-ho aquí i continuem després. Que... Sí, no? Ens posen els dubtes. Bueno, doncs sí, com que ja són les 11, sí, també doncs, fem un breu descans d'un quart d'hora i en principi, doncs, això, a un quart de 12 tornem i reprenem amb el torn de preguntes que ja han entrat bastantes. Molt bé, fins ara. Fins ara. Gràcies, fins ara. Això que he plantejat, que el redactat de la llei sembla que es refereix més a aquelles rendes que vinguin determinades per l'índex de referència que no pas per les rendes que vinguin determinades pel contracte anterior. Mira, jo en el tema de l'increment del 5% tampoc veig una transcendència exagerada al fet que no es pugui fer aquest increment si ve determinada la renda per la renda del contracte anterior. Jo el que plantejava i que per mi és un que aquest mateix problema es planteja respecte a l'increment per millores de l'article 7.3.
Aquesta mateixa problemàtica a mi se'm planteja respecte al 7.3. Jo puc incrementar per obres de millora la renda de conformitat amb l'article 19 de la LAU quan estem amb el supòsit concret del 7.3, no quan estem amb el supòsit de l'article 19 de la LAU, perquè el 7.3 és una referència a l'article 19 en certs aspectes, en quant al sistema de càlcul, però no en quant a quin tipus d'obres de millora es poden incrementar, perquè les acota claríssimament quin tipus d'obres de millora i en quin termini haig d'haver fet aquestes obres de millora, que és el darrer any. Que a mi que em preocupa és preguntar-me realment la intenció del legislador no permetent l'increment d'obres de millora quan la renda ve determinada per la renda d'un contracte anterior era desincentivar l'arrendador el fet de fer aquestes obres de millora. Està clar que desincentiva. Total. Doncs dius, no té ni cap ni peus, perquè el que es pretén, i això també entenc que és el propi sentit de l'article 100.3, és que millori vostè, sigui quin sigui l'habitatge i sigui quina sigui la renda, que vostè hagi d'aplicar segons aquesta llei, per tal que aquest habitatge tingui unes condicions mínimes. Mínimes no, perquè si són mínimes entrem en un altre debat, no? Però tinc unes condicions valorables d'habitabilitat i mantenim el parc d'habitatge de lloguer en un estat, diguem, decent, no? Per mi és la principal contradicció, saps, Xavier? Era això que em feia... no sé. Vale, perfecte. Aviam, també un altre... Un altre dels temes que ha plantejat la Mar, també més, bueno, posant el dit a la nafra, aviam, de si s'ha d'aplicar l'índex de referència, el que marca la renda d'un contracte d'arrendament és l'índex de referència o és el contracte d'arrendament anterior. Per un bé determinat és què entenem per contrició si l'habitatge ha estat arrendat, si s'ha signat un contracte durant els 5 anys anteriors o si hi ha un contracte vigent. Aquí potser, Xavier, també podries aportar, tot i que, per exemple, l'Alícia Rius, en una interpretació, en la sessió que va fer fa un temps, va dir, bueno, que s'hagués signat algun contracte o alguna pròrroga del contracte durant els 5 anys anteriors. Si és vigent, en principi vindria determinada per l'índex de referència. És així, no? Ho compartiu, aquesta visió, no? No, aquesta és la que no compartim. Ah, no? Pues, sí. Precisament és aquesta la que no compartim. Sí. Aquesta és la que no compartim. No. Aviam, si ho podeu explicar. Xavier, comença tu, que jo acabo de parlar. No, el que és evident és que comparteixo tot amb el que ha comentat la Mar. És més, personalment, probablement comparteixi més coses de les que pugui dir. En el sentit que hi ha criteris personals, però és veritat que la interpretació que pren l'Agència de l'Habitatge ve determinada per aquest dictamen que us feia esment que tenim penjant a la web. És un dictamen de serveis jurídics. Alicia Rius, evidentment, és la cap dels serveis jurídics i és la que finalment signa aquest dictamen, però és un dictamen que es fa en consenso. I en quin sentit? En el sentit que aquella interpretació que es fa des de l'agència en quina és la voluntat del legislador, en com s'interpreta d'una manera o d'una altra, dona peu a que finalment es decideix que la postura, en aquest cas, de l'Agència de l'Habitatge és que qualsevol contracte que estigui vigent en els últims, en els 5 anys anteriors, és a dir, que estigui en vigor dintre d'aquest període de 5 anys, o sigui, que pot haver estat signat abans, és un contracte que s'ha de tenir en compte. Aleshores, aquest debat existia abans o des de l'entrada en vigor de la llei, perquè la definició de subscrit és signat o és que estava en vigor. Potser un matís semàntic que ningú ha sapigut, que en aquest cas el legislador no ha sapigut plasmar. Quina és la voluntat? Aleshores, la voluntat del legislador s'interpreta des d'un punt de vista o des d'un punt de vista, o què ha dit en un altre article, doncs que, i això és el que finalment... clar, penseu que jo soc responsable d'atenció al ciutadà, que a mi totes aquestes consultes m'entren directament i jo soc qui ha de donar respostes i a vegades necessitem aquest suport d'un dictamen jurídic. I aquest és el que vam plasmar. Igual que pot haver ara entre l'actualització de les rendes i que pot haver entre altres aspectes que entren en debat en el mercat
i que al final hem de donar una resposta en un determinat sentit o en altre. I això és el que anirem alimentant i que podreu consultar a la web de l'Agència d'Habitatge, que és l'interès que tenim, és que tothom tingui les eines per donar aquestes respostes. Oi, Marc? Aquí dius totalment, eh? És a dir, el redactat de la llei, mira, és que no sé per què, jo avui me l'he baixat aquí al despatx i me l'he baixat en castellà. El redactat concret és que hagi estat arrendada en els 5 anys anteriors, em sembla, eh? Perdoneu-me si m'equivoco. Llavors, què vol dir? Perquè si hagués dit s'hagi substituït un contracte d'arrendament, aleshores no discutiríem. Vull dir, és clar que serien els contractes subscrits en els 5 anys anteriors a l'entrada en vigor de la llei. A veure, jo, des del meu punt de vista i com a civilista, torno a dir el que he dit al principi, perquè m'apassionen els arrendaments, però és que m'apassiona el dret civil. Per tant, en realitat, un contracte d'arrendament no és més que un contracte subjecte a una llei especial o lleis especials, però no és més que un contracte. El fet que digui que s'hagi arrendat en els 5 anys anteriors, per mi ens crida al naixement d'aquesta relació d'arrendament. I el naixement d'aquesta relació d'arrendament el determina la subscripció d'un contracte, torno a dir, sigui un contracte verbal o sigui un contracte escrit. Tots sabem que normalment són contractes que s'escriuen per escrit, que estan per escrit, perquè subscriure ja comporta l'escriptura. Per tant, si això li afegim el fet de que el legislador determina l'actualització de la renda en aquests contractes per l'índex general de competitivitat, el que no compro, i sé que compartit per altres companys i altres col·lectius, no? El que no compro és que em diguin que, aleshores, si entenem que és un contracte que només ha d'estar vigent, independentment de la seva data de subscripció del contracte, en els 5 anys anteriors a l'entrada en vigor de la llei, és que em diguin que, aleshores, el sistema d'actualització no és l'índex general de competitivitat, perquè per molts no el podem aplicar perquè no el teníem, sinó que és el sistema d'actualització de les rendes. Escolti'm, legislador, aclaris. Claris, perquè aleshores què volem dir? Que hem d'aplicar el sistema d'actualització pactat al contracte. Ara agafem el pactat al contracte. Agafem la data de subscripció del contracte i el que s'hagi pactat al contracte, perquè clar, el sistema d'actualització variarà segons el que ens permetia pactar el contracte en funció de la lau que teníem vigent en cada moment. Jo comprenc la vostra postura, no sé, la comprenc perquè soc comprensiva, però no la comparteixo. I és l'únic punt en què em costa molt. Donat el redactat de la llei, que és el que ens han donat a tots, per gràcia o per desgràcia. Però jo no. És que quan no em convenç algo, pues me costa mucho. En qualsevol cas, que suposo que la Mar sí que estarà d'acord amb mi, és que el que venim avui a fer aquí no és a debatir la llei. No, simplement és per donar eines d'aspectes pràctics, que és el que segurament tots necessitem, tots els que estem aquí. Sí, Xavier, és el que deia, que la gent que ens està escoltant en la seva realitat professional diària no es tindrà que enfrontar només, evidentment, a l'arrendatari o no només al propietari, no? Sinó que tenen els dos agents allà en els quals hauran d'assessorar. I aquestes interpretacions, tots sabem que els propietaris i els arrendataris les reben, el que he dit, en funció dels interessos. Vull dir, a cadascú li interessa una interpretació en funció del que li interessi en cada cas de defensar, no? I que les han de tenir perquè, torno a dir, no es tracta de tenir la raó o no tenir la raó, però si hi ha un dubte, crec que l'han de conèixer en el sentit de dir, escolta'm, doncs tampoc em puc posar molt ferma en aquest sentit perquè tinc els dos agents estaran, hauran sentit veus millor o pitjor, però la meva tasca com a assessora sí que serà, evidentment, recollir aquestes. Jo tampoc als meus clients els dic, miri, això és així perquè ho opino jo. No, ei, un moment. Jo interpreto això. Vostè decideix
després d'estar degudament assessorat, però sempre ha de decidir vostè, però això sí, li haig de donar un assessorament en funció de totes, de tots, obrir el meló i dir, miri, això és el que hi ha, vostè decideix. Ah, clar, bueno. per tant, tots hem de tenir clar, primer, que la llei de contenció de rendes és d'obligar compliment en aquests contractes signats dintre els 61 municipis. Aleshores, si és així, anem a calcular l'índex de referència, el primer. I si l'índex de referència, en funció d'aquest resultat de l'índex de referència, haurem de tenir en compte si hi ha un contracte anterior o no. I si hi ha un contracte anterior que està per sota d'aquest índex de referència, aleshores és que és el que hem de veure. Quina és la renda, si té o no impostos i serveis que se li repercuteixen, i a veure en com s'actualitza fins al moment de la signatura del nou contracte, per calcular si aquesta renda anterior té una actualització en funció del que diu la llei d'arrendaments urbans, on s'ha de tenir en compte aquí és on estarà el dubte, si anem a l'índex o anem a la renda de contracte anterior. Però, bàsicament, que això és el que m'interessaria que tothom tingués clar. Primer anem a calcular l'índex i després mirem si hi ha un contracte de renda anterior. Sí, però, a veure, ja ho deixo, eh? I aquí no vull entrar en un debat i entrar en bucle. Però és que el que haig de tenir clar és que si agafo la renda del contracte anterior i jo entenc que és per contractes subscrits en els 5 anys anteriors, no estaria vinculada perquè aquesta renda del contracte anterior, si està fora d'aquests 5 anys, vull dir que la cosa no és baladí, vull dir, és important. Per això jo volia deixar clar que hi ha aquestes interpretacions i que d'això et pot comportar prendre una decisió tan important com aplicar l'índex o aplicar la renda del contracte anterior. Vull dir que aquesta interpretació ens porta a una tessitura complicada, a una decisió complicada. Bueno, si us sembla, seguim avançant, interessant la confrontació d'opinions, però bueno, pues ja és... No, constructiva, totalment constructiva. Pues que és clar, la visió de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya i la visió de jurista expert en arrendaments urbans, doncs els dubtes, bueno, ja comentava, que poses el dit a la nafra sobre dubtes interpretatius, que de fet és el motiu que ens convoca avui. Anem avançant també amb algunes de les preguntes que sortien en el propi programa d'aquesta sessió i que algunes precisament estan entrant pel xat en relació a la declaració d'àrea en mercat d'habitatge a temps. Aviam, Xavier, si podies explicar o si teniu més o menys clar per part de l'agència doncs quin procediment s'ha de seguir en cas d'un municipi que no hagi estat declarat com a àrea de mercat d'habitatge a temps, quin procediment s'ha de seguir perquè es pugui incloure, perquè la llei parla únicament de memòria, d'un informe preceptiu i després de que s'ha d'aprovar per part de l'òrgan competent de la Generalitat, sou vosaltres en aquest cas, doncs, si podies explicar una mica més si teniu articulat algun procediment perquè es pugui fer. Mira, la intenció que tenia era precisament fer una presentació, però bàsicament és el desenvolupament de lo que diu tot el capítol 2 de la llei. I és el que tu comentaves, de què és preceptiu que tinguin els municipis per declarar la zona de mercat temps. Primer de tot és tenir la informació de que en el municipi o en aquella zona es pot calcular l'índex i a partir d'aquí es fer les memòries i explicacions i al final acabar per sol·licitar de l'Agència de l'Habitatge que es declari aquella zona com de mercat temps. Fa 6 mesos que està en vigor la llei. La llei estava parlant d'aquest tràmit que en el curs d'un any és quan decidirem si els municipis poden declarar-se o no i si s'han de renovar o no renovar, i s'està muntant i preparant quin serà l'operatiu. Aleshores, no puc concretar res més que desenvolupar el que està dient la llei. Crec que ens faria perdre el temps llegir la llei ara i comentar-la. O sigui que de seguida que tinguem tots els mecanismes, a través de vosaltres es farà arribar a tots els municipis perquè valorin el que serà l'extractament i quins terminis de presentació per poder-ho fer. Així com l'Ajuntament del Prat, que comentàvem abans, ja ho està fent a través de l'àrea metropolitana, doncs al final suposo que s'acabaran de matisar quins són els mecanismes per poder-ho dur. O sigui que jo crec que amb això, de moment, és la informació que tenim.
Perfecte, Xavier. D'acord, doncs ja s'anirà avançant. Sí, el que comentaves del Prat precisament era una de les participants que és de l'Ajuntament del Prat de Llobregat, és la que ha fet el comentari aquest, que ells ho han vehiculat a través de l'àrea metropolitana de Barcelona, instant el procediment per ser declarats com àrea en mercat d'habitatge a temps. Aviam, preguntes que han entrat pel xat, en relació també a l'àmbit territorial d'aplicació de la llei. Una pregunta de l'Ajuntament de Cerdanyola, del Vallès. Si l'Ajuntament ha votat en contra de la regulació, ja no s'aplica la llei, tot i que formi part dels municipis de mercat temps? La resposta està clara, però bueno, si vols contestar, Xavier. No, a veure, sí, respectant l'opinió, i sí, jo entenc claríssimament que la resolució d'un ajuntament no pot anar en contra de la llei. Clar. Simplement això. El que passa és que sí que és veritat que aleshores, per la mateixa raó que hi haurà municipis que d'aquí prepararan tota la documentació per declarar el seu municipi com a zona tensa, és probable que l'Ajuntament de Cerdanyola pugui fer el mateix tràmit a l'inrevés, perquè no es declari zona tensa en funció de les característiques del municipi o de les zones determinades del municipi. Crec que perfectament es pot fer això. Però insisteixo que jo crec que serà a l'any de l'entrada en vigor de la llei, que serà d'aquí 6 mesos, però ja portem 6 mesos de llei, és quan es començaran a decidir aquestes altes i baixes. D'acord, perfecte. També una pregunta que han fet en relació a l'àmbit d'aplicació de la llei de l'Ajuntament de Mataró. Llegeixo literalment. L'article 1.2 de la llei preveu una sèrie d'exclusions de l'àmbit d'aplicació. Quedarien fora aquells habitatges destinats a titularitat d'entitats públiques destinats a polítiques d'habitatge social, malgrat no estiguin inscrits al fons de lloguer social? Quedarien exclòs aquests contractes d'arrendament d'aquests habitatges? Encara que no estiguin inscrits al fons de lloguer social, és el que pregunten. Clar, si no estan inscrits al fons de lloguer social, si no tenen una cobertura per part de l'administració de les garanties sobre aquell habitatge, jo entenc que és un habitatge lliure i que com a habitatge lliure li és d'aplicació la llei 11-2020. És a dir, no està sota la tutela de l'administració, sinó que s'ha arribat a un pacte amb el propietari per les raons que siguin. No sé si m'he explicat molt bé, però vull dir, quan hi ha persones que cedeixen l'habitatge a l'administració perquè l'administració la gestioni, entenc que estan excloses, naturalment. Ara, si és un acord entre privats amb un ajuntament per tal de cedir l'habitatge i no hi ha cap conveni que el contempli, jo entenc que li seria d'aplicació la llei. Mm-hmm. Sí, existeix. Perfecte. Perfecte, l'explicació. Sí, clar, si està inclòs en el programa de borses de mediació de lloguer social, llavors sí que quedaria exclosa d'aplicació, però en aquest cas, per la pregunta tal qual la formulen, en principi doncs sí que estaria sotmès a la llei, aquest contracte d'arrendament. Això també fa pensar en alguna consulta que ens ha arribat, que precisament algun dels casos, que potser va en relació a la pregunta, algun dels casos d'habitatges cedits a la borsa que surten de la borsa, per raons que siguin, que el propietari ja no el cedeix, i aleshores aquest propietari vol treure el seu habitatge al mercat. Li és d'aplicació la llei? Oh, és que el meu contracte estava sotmès a un contracte de borsa. Dic, sí, aleshores el que li afecta la llei precisament és o l'índex de referència o la renda del contracte anterior. I la renda del contracte anterior resulta que era una renda de borsa. És a dir, que ja venia condicionada el preu. Aleshores jo entenc que aquell habitatge, en el moment que es vol tornar a llogar, li és d'afectació la llei 11 i, per tant, també li afecta la renda del contracte anterior. I com que no està subjecte a la borsa, no queda exclòs. Perfecte, Xavier. Aviam, passem també ara a altre bloc de preguntes que estan fent també, que han fet pel xat del Zoom, en relació a l'índex de referència de preus del lloguer. El que has comentat en la teva exposició a través de la web de l'agència de consultar l'índex de referència, pregunten de l'Ajuntament de Premià de Mar, si es tracta d'una casa unifamiliar, com s'hauria d'indicar?
Planta baixa en pati, perquè la planta baixa en pati, o sigui, el concepte planta baixa en pati, és el factor de ponderació més adequat a les característiques d'aquesta, de lo que és una casa. Perfecte. Pues ja. Aspectes pràctics, si algú considera oportú, busqueu la diferència del resultat del càlcul de l'índex d'un habitatge amb una planta primera, amb els mateixos metres, li poseu si és planta primera i després ho torneu a provar si és planta àtic o si és planta baixa amb pati. I veureu que és l'única opció que ens dona l'índex de referència que varia l'índex mig. L'índex inferior o el superior varia en funció de les característiques que anem posant i traient. Però l'índex mig sempre serà el mateix, perquè l'índex mig és la mitjana dels preus que ha trobat. Ara, quan posem si és planta baixa en pati o àtic, és quan li dona un factor de ponderació significatiu que dona aquesta, li dona aquest valor significatiu també. Mm-hmm. Perfecte, Xavier. Moltes gràcies. Aviam, digues, perdona, digues. No, perdona, igual em fico amb la teva feina. Però és que tinc aquí, com que també veig el xat, veig que hi ha una consulta i que em sembla interessant una mica per explicar el que comentàvem el Xavier i jo, no? Respecte a quina renda agafem o quina renda no agafem. Perquè, m'ho permets? Sí, sí, tant. Ah, vale. Diu bon dia, tinc una consulta, un contracte del 2014. Per tant, un contracte que està, diguem-ne, com a data de subscripció del contracte fora dels 5 anys anteriors a l'entrada en vigor de la llei, però que és un contracte que ha estat vigent els darrers 5 anys. En aquest contracte la renda inicial era uns 400 euros, però s'han anat fent pròrrogues expresses i cadascuna d'elles ha fet que la renda, o això entenc, s'incrementi a una renda de 500 euros. I ara pactem una nova pròrroga. Per tant, aquesta pròrroga ja està dintre de la vigència de la llei 11/2020. I com he dit, la pròrroga del contracte, una pròrroga expressa, suposa sotmetre aquest contracte a la nova llei. Per tant, sotmetre aquest contracte a la nova llei de la mateixa manera que si subscrivís un contracte nou. Quina renda hem d'aplicar? La de 400, que era la renda inicial del contracte del 2014, o la de 500? Aquí tenim, aquí és on ja tenim el menú servit. És a dir, que si nosaltres considerem que aquest contracte del 2014, com ha estat vigent durant els 5 anys anteriors a l'entrada en vigor d'aquest contracte, de l'entrada en vigor de la llei, perdó, aleshores hauríem d'agafar la renda inicial d'aquest contracte, els 400 euros actualitzats índex general de competitivitat que més, eh? Però si considerem que és la data de subscripció del contracte a la que es refereix aquests 5 anys anteriors, aquest contracte del 2014 quedaria fora d'aquests 5 anys anteriors, per tant, la renda que hauríem d'aplicar no és, seria la de l'índex de referència. Bueno, abans he dit que seria la renda de 400 euros sempre que l'índex de referència no sigui inferior. Però la situació varia molt segons l'assessorament que tinguem o segons la interpretació que seguim. Era només, Carlos, perquè era una consulta i que jo crec que és un exemple pràctic de que seguint una interpretació o una altra, doncs li estem parlant de 400 a 500 o del que resulti de l'índex de referència. Mm-hmm. Sí, sí, gràcies, Marci. Ja l'havia vist aquesta pregunta, però no l'havia formulat, però perfecte, moltes gràcies. Aviam, continuem, perquè ara també estan entrant diverses preguntes en relació a l'índex de referència també, que era la pregunta anterior també. També una pregunta de la Mancomunitat La Plana, d'un company de la Mancomunitat La Plana, que diu: segons la nostra experiència amb aquest índex, municipi de Tona, l'estat de l'habitatge no fa modificar l'índex de referència. Pot ser degut a poca mostra en comparar? Almenys en els dos contractes que hem signat l'índex no donava uns valors molt representatius. Per exemple, vàrem llogar una casa totalment reformada en una zona on tots els pisos de lloguer estan molt deteriorats i en sortia un índex molt baix. Vols opinar, Xavier? Vols dir en relació a aquest comentari que fan? Sí, no. M'agradarà intentar respondre a tot. Bueno, ara, primer, Tona és municipi de forta demanda, perquè ara jo segurament els 61 municipis no me'n sé de memòria, però... No, oi? Em sembla que no.
No. Perquè és significatiu, eh? Clar. Bé, ja ho tinc clar. Tona no és, avui no és un municipi declarat de zona tensa. Aleshores, li és d'aplicació de la llei 11-2020? No. Per tant, és lliure el pacte entre les parts? Sí. Té algun condicionant extra? També. I a el que em referia, probablement de passada, és des de l'inici, quan estic parlant dels antecedents de l'índex de referència, és que aquesta eina es construeix en el seu moment com una eina d'informació. I aquesta informació serveix pels propietaris, pels professionals i pels llogaters que volen accedir a aquest habitatge. Aleshores, aquest impacte de l'índex de referència que primer va sortir en alguns municipis en els que es podien obtenir mostres, resulta que té el primer impacte regulatori a partir de l'entrada en vigor del decret 17-2019. I aquest decret 17-2019 obliga a la informació de l'índex de referència en els nous contractes d'arrendament. És a dir, a Tona hi hauria l'obligació per part del propietari i sobretot els professionals que fan la publicitat i l'oferta d'aquests contractes i com deia abans la Mar, de l'assessorament que han de fer els seus clients, és l'obligació d'incorporar quin és l'índex de referència. I aquesta obligació és tan bàsica com descarregar-se el document, aportar-lo i aquest és el resultat. A partir d'aquí, la renda és lliure, sí. La renda la pacten les parts, sí. En base a què? A la llei d'arrendaments urbans. Per què? Perquè no té afectació de la llei 11-2000. Perfecte, Xavier. Aleshores, sí. Podria passar en algun altre municipi que resulta que una casa per això et dic que hem de diferenciar el que és el càlcul de l'índex del que ens diu la llei. Aleshores, ens podríem trobar amb un municipi que sí que fos declarat de zona tensa, que resulta que està rodejat d'habitatges o les mostres són, diguem, no sé com dir-ho, pobres o barates o de menys preu, i resulta que hi ha una característica específica que té un habitatge en concret que sobresurt per la resta dels altres. Clar, si està afectat per la llei, l'índex de referència dona aquella forquilla de possibilitats de les característiques de la finca que et podies anar cap a un índex inferior o cap a un índex superior. Però l'aplicació de la llei 11-2020 talla pel mig i diu la mitjana és la que és i la llei és la que és. I ens toca defensar la llei que tenim avui. I ens toca interpretar-la, criticar-la i el que faci falta, però és la que tenim i és la que hem d'aplicar. Perfecte, Xavier. Moltes gràcies. Aviam, també he referit al càlcul de l'índex de referència de preus de lloguer. Pregunta que fan des de l'Ajuntament de Cornellà de Llobregat. És possible que únicament el canvi de planta, sense ser àtic ni planta baixa en pati, en el cercador de l'índex pugui provocar que aparegui l'índex o no es trobin resultats? No. No, no, deu ser un error. Perquè sí que donaria peu a que modifiqués el que us deia abans, l'índex inferior o l'índex superior. Però que no doni índex, no, perquè trobarà unes mostres en una àrea determinada i l'índex mig sí que el donarà. De totes maneres, a veure, no vull posar en dubte que ha sigut un error. Estic obert a que m'adrecin aquesta consulta i que ho podem comprovar. Però em costa d'entendre, Perfecte, bueno, doncs ja has respost i el dubte concret doncs que te l'adrecin directament al company de... No, que no quedi una explicació així una mica rara, no. Quan jo us indicava, és que no sé si de quina manera ho faig, quan indicava la banda esquerra de la pantalla i la banda dreta, la banda esquerra ens dona índex. Només amb la banda esquerra. I la banda esquerra t'està dient la situació de la finca, metres quadrats, ja està. I ja ens dona índex, perquè troba un número de mostres. I la banda dreta del càlcul de l'índex està ponderant aquelles mostres en funció de si tenen o no certes característiques. Per tant, em costa entendre que el fet de canviar la planta no doni resultat. T'he explicat millor ara. Sí, no, t'has explicat perfectament. El cas concret d'aquest company de l'Ajuntament del Cornellà, doncs sabíem que ho mireu i que aquest se t'adreci a tu directament per part de l'agència i ho mireu aquest cas concret, què és el que ha passat.
Aviam, ara també ha entrat una pregunta directament que fan des del Consell Comarcal de la Penedès en relació a l'índex. Demanen això, que cada quan s'actualitza l'índex? Perdona, us he posat al xat la font de correu. Uh-huh. Les consultes que vulgueu. Eh? Ja estic darrere jo d'aquesta compte, o sigui que segurament us donaré jo resposta directament. L'índex de referència, clar, és que el problema és d'intentar ser breu. L'índex de referència es construeix sobre les dades dipositades a l'Institut Català del Sol dels últims 3 anys. És a dir, que aquella idea inicial de contenir les rentes era ja buscar les rendes més antigues per tal de tirar cap avall les rendes que sortien a fer el càlcul, sortissin rendes de fa 3 anys, que són més antigues, per tant haurien de ser més barates, i així la mitjana que sortí és pal·lia aquell efecte bombolla que us comentava abans. Aleshores, enguany hem fet l'actualització, i la vam fer la setmana passada, fa 10 dies, incorporant les dades del 2020. Un cop ja tenim totes les dades, la informació de les dades dels dipòsits de fiances al Dicasol de l'any 2020, un cop s'han depurat aquestes dades, aleshores s'incorporen al càlcul de l'índex. Però aleshores estan vigents les dades del 2020, les del 2019 i les del 2018. I s'extrauen les del 2017, és a dir, sempre hi ha vigents els últims 3 anys. Per tant, l'actualització del càlcul, del sistema de càlcul, es fa anualment. I es fa un cop hem depurat les dades de l'any anterior, que la previsió era que fos el 31 de gener i al final va ser el 20 de febrer, una cosa així. Perfecte, Xavier. Moltes gràcies per l'explicació. Aviam, principi que en relació a l'índex no ha entrat cap més pregunta. Passem també a un altre bloc, que és de... Bueno, en qualsevol cas, també de cara amb tots els participants, si alguna pregunta es queda sense respondre, ja la recollirem a través del chat al Zoom i en el document de retorn que farem, doncs ja intentarem respondre-les totes, perquè disposem del temps de què disposem. Aviam, digues. T'interrompeixo contínuament, Però també t'ajudo a l'hora de seleccionar o de veure les preguntes. És que veig que hi ha una que em sembla interessant perquè és un tema molt recurrent, el tema de la famosa clàusula Berlín. Uh-huh. Hi ha una... La Eva Gallego pregunta, alguns estan incloent els contractes, l'anomenada clàusula Berlín, per si finalment el Tribunal Constitucional declara inconstitucional la llei 11/2020. I perquè és un aspecte que tampoc jo he entrat, perquè és cert que, ui, espera, que he fet el xat molt gran i no veig a ningú. És veritat que sobre la llei 11/2020 hi ha més a tràmit un recurs d'inconstitucionalitat, que al moment no tenim res, per tant és una llei absolutament vigent, però això ja es plantejava abans, vull dir, no és nou de l'admissió a tràmit aquest recurs, sinó de si es podia incloure en un contracte una clàusula conforme a la qual en el cas de que aquesta llei es declarés inconstitucional, és a dir, el que es pretén és pactar dues rendes. Pactar una renda, que seria la que voldrien les parts, i una renda que és la que resulta d'aplicació de la llei 11/2020. Així ho entenc perquè jo no l'he aplicat mai i per això jo ara us explicaré per què. No? Si es podia introduir una clàusula conforme a la qual, escolta, mira, si això es declara inconstitucional, aleshores la renda no serà la que resultava, perdoneu, de la llei 11/2020, sinó la pactada al contracte. A veure, una cosa, aquí recupero la visió de civilista. El contracte és un, i les parts presten el seu consentiment amb un contracte d'arrendament sobre dos aspectes fonamentals, que és la cessió de l'ús en arrendament de l'habitatge i una renda. La renda només pot ser una, no poden ser dues. I a més tenim un altre article, que és un article fonamental, que és l'article 6 de la LAU, que és aquell article que jo sempre quan explico arrendaments dic que l'heu de tenir aquí com un ocellet a l'hora de redactar un contracte i que no ens el podem saltar mai de la vida, que ens diu que si no són nules totes aquelles clàusules que modifiquen en perjuicio de l'arrendatari lo previsto en la presente ley. Per tant, jo entenc que aquesta protecció de l'arrendatari s'extén també al que pugui dir la llei de contenció de rendes en quant és, si jo estableixo una renda, per començar la renda només pot ser una, no poden ser dues. I si el que estic establint és una clàusula conforme a la qual, pel fet de declarar inconstitucional aquesta llei,
se li incrementarà la renda a l'arrendatari, això xoca frontalment amb l'article 6. Per tant, per mi aquesta clàusula seria absolutament nul·la de ple dret. Per mi, per la mare escutia. Jo, quan un client em demana incloure aquesta clàusula, la meva recomanació absolutament és de que no ho faci. I si ho fa, sota l'advertència de que adolece de nul·litat des del principi. Per tant, que jo entenc que es podria declarar nul·la en el seu cas. I perquè, torno a dir, la prestació del consentiment, el per què i la causa del contracte, el per què jo llogo un contracte amb coneixement de l'arrendador que el llogo per aquell motiu, un dels aspectes fonamentals és la renda. Per tant, aquestes clàusules, molt compte amb aquestes clàusules, o millor dit, molta atenció a l'hora d'assessorar sobre aquest tipus de clàusules. Mm-hmm. Sí, gràcies, Marc. Sí, l'havia vist aquesta pregunta que havia entrat, però és que precisament anàvem per blocs, ara entraven en el bloc això de la determinació de la renda del lloguer, les preguntes... Allà, he ficat la por allà. No, ja l'has avançat perquè, clar, sí, aquesta pregunta és un tema controvertit, ja com tu has dit, és un tema complicat i ja has donat la resposta. És important el fet de l'assessorament correcte que has de fer. Perquè... Una cosa són també, a veure, aquí xoquen també, és el que diu la Mar, xoquen els interessos dels propietaris, xoquen els interessos dels llogaters amb interpretacions de la llei. I també, a veure, que estic absolutament d'acord amb la Mar, però donant-li la volta encara li trauríem més suc. I fixa't que és impossible entendre que es pactin dues rentes, però sí que seria possible pactar una i bonificar-la. Sí. Donar-li la volta, la clàusula de Berlín... Això no xoca, Xavier, amb l'article 6. Clar, si tu que això no xocaria mai amb l'article 6. Si el que estàs tu bonificant, perquè et diuen perjudici de l'arrendatari, si tu el que estàs és bonificant la renda, no estaries xocant mai a l'article 6. És per això que tampoc el que podem fer és una renda que progressivament vagi pujant, no? Perquè tampoc seria possible. No. Per això jo aquestes clàusules que em fan... clàusula Berlín, escolta'm, sí, però és que aquí tenim la lau i tenim la lau que tenim i és la que regeix aquí, no? I aleshores hem de tenir molt compte amb això, a part de que tenim un règim jurídic en matèria d'obligacions i contractes ben desenvolupat i que ens queda molt clar els principis contractuals. Que em sembla que no callo. Perfecte, anem avançant perquè hi ha diverses preguntes i després també voldríem abordar el tema del règim sancionador, que estava previst i que precisament també ha entrat alguna de les preguntes últimament. Aviam, en relació a les preguntes sobre la determinació de la renda de lloguer, pregunten també de l'Ajuntament de Rubí. Bueno, és genèrica, però bueno, si la vols contestar ara, Marc, com encaixa la llei de contenció de rendes amb la LAU? Es pot pactar una renda superior a l'índex i així ho accepta expressament l'arrendatari? No. Ja està, resposta. No, està xocant amb un aspecte imperatiu, vull dir... Ja. No. Sí. És que a més a més és un risc. Clar, ara explicaran les sancions. Clar, perfecte. Aviam, del Consell Comarcal del Maresme, una pregunta. Si, per exemple, una persona va signar un contracte de lloguer al gener de 2012 i paga 50 euros menys, que diu l'índex de referència, si ara li renoven el contracte, quin preu li han de posar? El que diu l'índex de referència o el que paga, que és una mica inferior? La disjuntiva aquesta de quin s'aplica? Tornem a la mateixa qüestió de la primera que he extret. El que passa és que aquella era en virtut d'una pròrroga i aquesta és en virtut d'un contracte nou, cosa que no ens varia. Si seguim la interpretació de l'Agència d'Habitatge, aquest contracte del 2012, si no recordo malament, m'has dit, Carlos, estaria dins de l'article 6.1b, que ens obliga a aplicar la renda que resulti inferior entre la renda inicial del contracte i la que resulti de l'índex de referència, però segons la meva opinió, i torno a dir, no només és la meva, sinó potser ho diria amb la boca encara més petita, és que aquest contracte està fora d'aquests 5 anys. Per la data de subscripció. És el cavallo de batalla. Si és fecha de subscripció o estem amb contractes que estiguin vigents en els 5 anys d'entrada. Fixa-t'hi que, no sé, ara parlo per parlar, però tu fixa-t'hi que està parlant que potser són 50 euros menys
del que representa l'índex de referència, la renda del 2012. Si apliquéssim una actualització de la renda des del 2012 en funció de lo que hagi impactat en aquest contracte d'arrendament, igual avui el resultant està per sobre de l'índex i aleshores només hauríem d'aplicar l'índex. Parlo per parlar, vull dir que s'ha de mirar, probablement s'ha de mirar cas per cas i aleshores acabaríem per discernir, ostres, l'opinió. No t'arrisquis a una interpretació. Te l'estalvies. Sí, no, des de l'ú és el que fem. Bueno, almenys el que jo faig, eh? Si al client li poses sobre la taula les dues interpretacions i sobretot el que comporta seguir una i el que comporta seguir l'altra. I que, evidentment, que és una interpretació i una interpretació implica que un tribunal pugui decidir una cosa o pugui decidir una altra. A més, també li poses davant de la taula una cosa molt important que t'ho explicaràs, que són les sancions. Això és com el dret civil, tu. El dret civil i el dret successori, per exemple, és molt important el contingut normatiu, però el més important és l'aspecte fiscal. Doncs aquí, mutatis mutandi, passa exactament a què te arriesgues i, per lo tanto, a partir d'ahí decide. Perfecte, anem avançant. Aviam, també una pregunta per part de la companya de l'Ajuntament de Sant Sadurní d'Anoia, també referida a l'increment de preu de renda. Un cop finalitza un contracte i es vol renovar, hi ha un màxim de percentatge per augmentar-lo, tenint en compte que es porten 6 anys, per exemple, en aquest habitatge, i ja s'han aplicat els augments anuals de l'IPC. Cas de renovació del contracte, entenc que ja és d'aplicació la llei 11-2020. Sí. Sí, és la disposició transitòria primera. Que qualsevol innovació del contracte que impliqui una ampliació del termini de durada, un increment de la renda, suposa que aquest contracte queda subjecte a la llei 11-2020, amb la qual aquesta innovació, perdó, queda subjecte a la llei 11-2020. Per tant, és com un tornar a començar, és a dir, veiem quina és la data del contracte anterior, quina és la renda inferior en funció de l'índex de referència, etcètera, etcètera. Vull dir que aquí és aplicar els criteris de l'article 6.1. Perfecte, aviam. Més temes. Ara estan demanant precisament, no sé si ho esteu veient pel xat, el tema de que entrem en el procediment sancionador, que era també un dels punts que havíem explicitat en el programa que abordaríem. I, per exemple, també hi ha una interpel·lació directa del company de l'Ajuntament de Ripollet que diu això. Quines actuacions pot fer l'arrendatari si detecta que ha signat un contracte de lloguer que supera l'índex de referència? Xavier? Un arrendatari? Sí, què pot fer? Què pot fer l'arrendatari si detecta, doncs, això, que ha signat un contracte de lloguer, ja l'ha formalitzat i detecta, doncs, que ha signat un contracte per un preu superior a l'índex de referència? A veure, com en tots els criteris, anem a veure en funció de com s'ha signat i quins són els pactes que han arribat, per veure quines són les solucions que es poden trobar. Però si ens trobem que ens fan signar un contracte desconeixent l'aplicació de la llei. I ara ens adonem que s'ha fet contràriament al que indica la pròpia llei. Aleshores, primer, fer un requeriment al propietari perquè a través d'un annex modifiqui les condicions del contracte atenent a l'entrada en vigor de la llei i el que s'especifica sobre el càlcul de la renda o sobre els altres paràmetres del propi contracte que determina les clàusules del contracte que vagin en contra de la llei. Primer requerir i després no toca més que aleshores intentar requerir a l'administració perquè faci complir la llei. En base a què? En base a, primer, que s'entrava en el tema de les sancions, en base a si ha sigut un professional, si ha sigut un particular, si la denúncia és entre particulars, si la denúncia és entre professionals, etcètera. Que això és el que potser acabem de matisar, però en qualsevol cas sí que s'ha de fer un requeriment al propietari primer perquè adequi el contracte a la norma i segon, que l'administració faci complir la norma. És perfecte, Xavier. Bueno, doncs aviam si també pots estendre't una mica, perquè també, per exemple, pregunten aquí, doncs, a la companya de l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes si podeu fer 5 cèntims del procediment sancionador i, en concret, les competències dels ens locals. Doncs si podries explicar, intentar que quedés clar, sent el precedent, de com
Qui té les competències? Tenen potestat sancionadora els ens locals per incompliment de la llei 11-2020? Sí, no. I en el cas de la Generalitat, doncs, quin departament és el competent per sancionar per l'incompliment de la llei? Aviam si es pot extendre't una mica i deixar intentar aclarir aquesta qüestió. Sí, però si em dones peu a estendre'm, aleshores tindrem un problema. Però no, intentaré ser breu i sí que voldria compartir, ara sí, si era aquest. Sí, perfecte. Vale, era la part de la presentació. Abans també he vist al xat la presentació que he pujat ara, pretenia que fos una mica més breu, però bueno, la teniu, crec que ja us l'han fet arribar. La part final parla del tema del consum i habitatge i sancions. La presentació que us he fet és aquesta perquè primer veiéssim quina és la normativa aplicable, i estem parlant de lleis d'habitatge, el decret 17-19, l'ordre de creació de l'índex, etc., però també el que és el codi de consum i la llei pel dret a l'habitatge. Aleshores, hi ha una part hem de diferenciar entre quines competències tenen cadascú dels organismes i si aquestes infraccions afecten a temes estrictament de la llei pel dret a l'habitatge o de la llei 11-2020 o bé si són també en relació al dany que podem ocasionar als consumidors, en aquest cas serien els arrendataris o també els propietaris si estan mal assessorats per part d'un intermediari. Aleshores, hem d'entendre també aquesta relació entre si són consumidors o hi ha empresaris, si empresaris o persones jurídiques i en la relació amb les persones físiques, i quina és la relació de consum envers qui presta els serveis i qui els consumeix. És a dir, quin és l'afectat i quin és l'infractor. I si aquest infractor té una o més infraccions. Aleshores, en aquesta també us volia fer esment a dues coses. Una que ja hem fet, hem passat també per davant, quan fèiem referència al municipi de Tona. Quan no és d'aplicació la llei 11-2020, sí que li és d'aplicació el decret 17-19. Aleshores, aquesta obligació d'informació quin és l'índex de referència, insisteixo que és obligació d'informació, aquesta informació també ha d'estar a les ofertes de publicitat. I no aportar aquest document o no haver fet la informació correcta de quin és l'índex de referència o de no haver fet la publicitat en les ofertes és motiu de sanció. Però com és una sanció que afecta a la informació al consumidor, és la capacitat és d'àmbit d'aplicació per part de l'Agència Catalana de Consum. Dic perquè tinguem clares aquests àmbits. L'àmbit d'aplicació és sobre el que dèiem al principi també, com ha comentat la Mar, sobre la residència permanent de l'arrendatari, per tant no li és d'aplicació als usos diferents d'habitatge, i sobre les limitacions de la renda, que és l'aplicació de les sancions sobre els habitatges, contractes d'arrendament d'habitatges situats en àrees de mercat tens. Quina és la regla necessària? Primer, que estigui consolidat com a àrea de mercat tens. Quina és la documentació obligatòria que han d'acompanyar? És en el contracte d'arrendament acompanyat del document que es fa del sistema del càlcul de l'índex. I aquestes obligacions d'informació que també han d'estar, torno a dir, en la informació que es fa en els contractes d'arrendament. És a dir, que aquí hi ha una part que no hem tractat encara, que és també la responsabilitat que puguin tenir aquests intermediaris. I quan parlem d'intermediaris, ara em vull referir explícitament, precisament, als portals immobiliaris, que són els que fan la informació de la publicitat dels contractes d'arrendament. És a dir, ells no són els intermediaris, però sí que fan una publicitat expressa sobre un contingut que ve determinat per una norma. Per tant, quina és la responsabilitat que tindran aquests portals immobiliaris a l'hora d'haver facilitat aquesta plataforma de comunicació a uns propietaris o a uns professionals
i de quina manera incorren també en aquesta sanció. És a dir, que hi ha una part important que també s'ha de controlar d'alguna manera, que ho ha de fer l'Agència Catalana de Consum en tant que són els professionals els que estan incomplint aquesta normativa d'informació. Després teníem el tipus de infraccions, si són lleus o si són greus. Bueno, és una mica el recull del que diu la llei pel dret a l'habitatge. I en relació al que estava parlant, precisament l'Agència Catalana del Consum ja ens consta que ja ha fet les seves diligències prèvies i ha fet les propostes de sancions a tots els portals immobiliaris que estan fent publicitat, no tenint en compte la informació sobre l'índex de referència. O sigui que ja estan en marxa i amb propostes de sancions. Aquests són les sancions en matèria de consum, que és el que ens diu el Codi de Consum, i en relació a si són infraccions de lleus o greus, fixeu-vos en les quantitats que representen les multes que pot venir de part de l'administració. És a dir, que barates no són. I en relació a qui té la capacitat de sancionar, aquí sí que volia fer una mica qui té la potestat, és en funció del que havíem dit al principi, si són normatives que afecten a l'habitatge o afecten al Codi de Consum. Aleshores, les relacions, si són entre persones jurídiques o grans tenidors i els professionals, aleshores sí que és l'Agència Catalana de Consum qui té la capacitat per inspeccionar, requerir i sancionar. I després, si hi ha relacions civils i mercantils, entre particulars, serà l'Agència de l'Habitatge de Catalunya, que és l'exemple que havíem parlat abans, de que si algun llogater no ha signat un contracte i creu que està fora de l'àmbit de la norma, aleshores haurien de fer una presentació o a través del municipi, però al final ens vindria l'Agència de l'Habitatge de Catalunya. I després, si és una entre empreses i arrendataris, doncs, hauríem de veure si entra l'Agència de l'Habitatge de Catalunya o si hem d'anar a veure el dret mercantil, si és la capacitat sancionadora per l'empresa. Aleshores, veníem parlant ara últimament, inclús amb el comentari que havia fet la Mar, és sobre la responsabilitat administrativa de que si per acció o omissió es considera una actitud infractora. Aleshores, si és el llogater, si és la persona física o jurídica que lloga l'habitatge, tindrà la responsabilitat directa si no compleix amb els paràmetres de la norma, és evident. Però si ho fa a través d'un mitjancer, d'un intermediari o d'un professional que se dedica precisament als contractes d'arrendament, doncs s'ha de facilitar la publicitat o l'oferta, preparar la documentació contractual i des de que es coneix o pot conèixer la infracció o la legalitat, la seva acció o omissió. És a dir, que com abans deia la Mar, i que segurament ho corroborarà ella, hem de conèixer, per part dels dels intermediaris, hem de conèixer la norma, hem de conèixer quines són, com hem vingut comentant, la interpretació que pot fer la norma i, sobretot, assessorar correctament. I assessorar correctament significa amb totes les vies, amb totes les possibilitats. I al final és el propietari, veritablement, el client, qui decideix. Però si decideixes d'una manera, tens unes conseqüències. Si decideixes d'una altra, tens unes altres conseqüències i pot incórrer en un determinat infracció o no. Però sobretot aquí hi ha i cap és la responsabilitat o l'acreditació de l'assessorament que ha de fer l'intermediari. I aleshores, com a professionals, hauríem de deixar ben clar i per escrit i pactat quines són les alternatives i quines són les responsabilitats. I això feia una especial referència a el que són els agents immobiliaris. I com és una part que em toca directament, volia ficar una cunya tant sí com no. I és el fet de l'existència, que conegueu tots, que existeix. Per poder operar com a agent immobiliari a Catalunya, has d'estar inscrit en un registre. I aquest registre és un registre que
tutelem des d'aquí l'Agència de l'Habitatge, s'han de complir una sèrie de requisits per poder operar com a agent immobiliari i aquests requisits otorguen un número d'agent immobiliari, que és un número que hauria d'estar a la vista i a coneixement de tots els, a tots els consumidors i que sense aquest número d'agent immobiliari pues, les responsabilitats passarien per l'activitat que hagi corregut. I aquest era el final de la meva presentació. Jo amb això ja no tinc més que compartir, més que l'estona que necessiteu que pugui donar respostes. I gràcies. Moltes gràcies. Perfecte, Xavier. Moltes gràcies. Sí, comentaven a través del xat doncs, que aquesta presentació no la tenia. De fet, sí que està, no exactament igual, però sí que en el document extens de 47 pàgines que es va penjar al Gisforma, està tant la part prèvia de l'índex de referència de preus del lloguer com aquesta part del règim sancionador i com es distribueixen les competències. Amb aquesta part n'hi ha prou, oi? Amb el document extens n'hi ha prou. No hi ha res de nou que no es digui en el document extens del que has exposat ara, oi, Xavier? No, l'únic que em sembla que potser l'origen... Potser hi ha algun... No sé si ho he comentat, però a vegades hi ha algun error perquè alguna part d'aquest document he fet traducció al castellà i pot ser que em quedi alguna cosa pendent. O sigui, el que teniu pensat em sembla que hi ha dos o tres errors, però és per la traducció. Vale, ara anem a fer un xiste perquè quan traduïm els grans tenidors d'habitatge m'he trobat algun document fins i tot en premsa que pone la forquilla. La forquilla, exacte. La forquilla. La forquilla. Si em disculpeu aquest petit error, doncs ja donarem per vàlid aquest document. L'únic que quan hi ha el desplegable de la informació de les dades del dipòsit de fiances, és probable que encara no hagi, potser no hi ha l'actualització del 2020 i aleshores hi ha, consten les dades de l'any 2019, 18 i 17. Doncs l'actual és 20, 19 i 18. És l'única modificació. Tot el més està a la vostra disposició i la compte de correu electrònic per qualsevol dubte que tingueu i que vulgueu formular. Ja. Perfecte. Aviam, també sobre el règim sancionador, bueno, hi ha un comentari d'una companya de l'Oficina Local d'Habitatge de Granollers que respon a la pregunta que havíem fet anteriorment de l'Ajuntament de Ripollet. És un simple comentari. Diu això, incoar un procediment sancionador per part de l'administració implica acabar posant una sanció a la part incomplidora de les previstes. En cap cas es podrà obligar a modificar el contracte. Això només es pot fer per via judicial. O sigui, simplement és imposar la sanció, però que no modifica el contracte d'arrendament a no ser que es porti a judici, evidentment. Un comentari que fan. I en relació també amb el règim sancionador, no sé, Xavier, si podies explicar una mica més o intentar aclarir, perquè a mi no em va quedar clar en l'anterior sessió. Quin paper juguen els ens locals? Tenen capacitat sancionadora? Exclusivament la Generalitat, sigui Consum o sigueu vosaltres de l'Agència de l'Habitatge? Quin paper juguen els ens locals? És que aquí haurem de veure la quantitat o la disparitat precisament de tipologies d'incompliment de la norma. Si hem de parlar de la publicitat i hem de fer o podem interpretar que hi ha una infracció del codi de consum que afecta els consumidors, és tan senzill com derivar-ho directament a l'Agència Catalana del Consum. I tot el que més, la capacitat sancionadora que pugui tenir l'Ajuntament serà de requeriment o de compliment de la norma i jo crec que ho hauríem de derivar tot a través de l'Agència de l'Habitatge. Ho dic perquè tots els mecanismes que necessitarem per poder corroborar, és a dir, si s'ha signat un contracte fora de l'índex de referència, només ho podrem acreditar si l'Agència de l'Habitatge, a través de l'Incasol, ens pot confirmar o certificar quin és el preu de referència en aquell moment d'aquella finca. I fins i tot l'Agència Catalana de Consum, per poder sancionar o per poder inspeccionar algun tipus de sanció, necessitarà de la informació o de l'Agència de l'Habitatge o de l'Agència Catalana, o de l'Institut Català del Sòl en relació a quin és el dipòsit de les fiances en aquell moment, o si hi havia o no un contracte anterior. És a dir, que es pot amagar que existís un contracte anterior, però l'Institut Català del Sòl ens certificarà si hi havia un dipòsit d'una fiança prèvia o no.
Amb tot això, val a dir que... clar, responent a la pregunta, és que jo iniciaria qualsevol tipus de diligències prèvies que fos possible per intentar averiguar en quina circumstància es troba aquesta situació i derivar-la a l'Agència de l'Habitatge de Catalunya o a l'Agència Catalana de Consum. I amb això corroboro el dir el sistema de col·laboració que hem establert entre els dos ens de la pròpia Generalitat és de màxima influència i màxima agilitat per precisament donar resposta ràpida a aquest tipus de denúncies, perquè precisament és un tema candent, és un tema d'actualitat, és un tema que té un impacte, és un tema, a més, que des del Parlament s'ha de fer un seguiment de l'impacte que té aquesta llei periòdicament. O sigui que jo crec que val la pena que tots ens posem en comunicació per fer-ho el més àgil possible i que hi hagin les inspeccions, requeriments o les sancions que pertoquin. Perfecte, Xavier. Moltes gràcies. Sí, hi ha una comissió de seguiment, no? De l'acompliment de la llei 11-2020. Teniu constituïda una comissió de seguiment, també. Mira, doncs, també en relació al que comentaves, una companya també de l'Ajuntament d'Igualada comenta això en cas que ho detectin des de l'Ajuntament, des d'una oficina local d'habitatge, com ho deriven a l'agència? Com posar-se en contacte amb vosaltres? Directament amb tu? Com ho han de vehicular? Si és per consultes, evidentment, ja us he posat en el xat la bústia i us donaré resposta de seguida. Si és per iniciar algun tipus d'expedient, aleshores recopilar tota la informació i ho adreceu a l'Agència d'Habitatge a través de l'EACAT i inquadrem els expedients que toqui. Els que toqui els farem nosaltres, els que creiem que s'han de derivar a l'Agència Catalana de Consum, a través d'aquest protocol de col·laboració que tenim, el derivarem amb ells. O sigui, no us el retornarem, sinó que serem nosaltres que posarem en marxa aquest mecanisme de sistema de control. I penseu això, que precisament aquest sistema de control o d'inspecció serà molt fàcil per part de l'administració en general, perquè estem parlant de contractes d'arrendament que es dipositen les fiances a l'Institut Català del Sòl, que a l'Institut Català del Sòl, o sigui, la informació la tindrem nosaltres també quin és el càlcul de l'índex, tenim tots els mecanismes i només són dades. És a dir, que el creuament de dades és molt fàcil i detectar si un habitatge està per sobre o no de l'índex o si se li han aplicat uns increments per obres o per altres conceptes és molt fàcil d'identificar, per tant, d'inspeccionar i de requerir del compliment. Perfecte, Xavier. Ara estava dient la mateixa companya d'Igualada que no trobava el teu mail que diu que havies posat en el xat del Zoom. És seriós? Índex de lloguer, el torno a posar, índex. Sí, sisplau, si el pots compartir perquè els hi quedi clar a tots els participants. Ah, és que igual no ho he fet. Espera. És en el xat, simplement enviar a tots. No, everyone, que no ho tenien. Sí, i escriure. I, vale, perfecte. Índex de lloguer @gencat.cat. Perfecte. Ha entrat perfecte. Bueno, doncs aviam, jo crec que no ens hem deixat cap pregunta. Hi havia alguna, però crec que eren, més o menys han quedat respostes perquè hi havia preguntes lligades i més o menys han quedat totes respostes. I ja pràcticament estem a l'horari, o sigui, queden 5 minuts per 2/4, o sigui que en principi, si no hi ha res més, ho deixem estar aquí. No sé, Marc, Xavier, si voleu fer algun comentari final o ho deixem ja aquí la sessió. Marc, el micro, que no se't sent. Perdó. Simplement, que tornar a agrair a tots aquesta jornada. M'ha semblat, m'ha encantat sentir el Xavier, que ha estat superinteressant. I jo, per part meva, com sempre, ja ho sabeu, als participants, us proporciono el meu correu electrònic. Si teniu qualsevol dubte, doncs també em podeu formular la consulta que vulgueu. A veure, sempre us he dit, quan és presencial, que això no ho faig normalment, però en aquest, com que ja us conec a molts de vosaltres i sou superrespectuosos i etcètera, doncs que jo us proporciono correu electrònic i qualsevol cosa que tingueu doncs també em podeu consultar.
que si voleu i em deixeu una miqueta de temps aquest PowerPoint que avui s'ha exposat amb una sèrie de qüestions, jo puc intentar respondre-les per escrit, perquè ho tingueu per escrit, encara que sigui breument, perquè tingueu una pauta, una guia, una orientació. Només demano al Carlos que em deixi un temps perquè vaig aquestes dues setmanes una mica atabalada, però que les passaré perquè les tingueu. I bé, que bueno, reiterar els meus agraïments al Xavier, que ha estat un plaer, que tampoc el coneixia, però que ha estat un plaer, i que jo igual aquest mail que tu has donat també l'utilitzo per qualsevol dubte que tingui amb aquesta determinació de l'índex que planteja a vegades tants dubtes. I res més, no em vull extendre més. Perfecte, Mar. Gràcies. No, en relació a la documentació, aviam, això és un espai de la xarxa de serveis locals d'habitatge. Fem un document de retorn, no només amb les teves preguntes, sinó amb totes les preguntes que han sortit pel xat, de recopilar-les i de fer-los un retorn, a part del vídeo d'aquesta sessió, que l'estem enregistrant i després també ho compartirem per la comunitat virtual d'habitatge. Gràcies pel teu oferiment, i però que ja te les diré també, que me les validis les respostes, si són totes correctes a tots els dubtes. Així també val. És a dir, si ells tenen aquí, ja han enregistrat aquesta sessió i ells ja la poden consultar, doncs tampoc té gaire sentit, però sí que aquelles qüestions que no hagin quedat clares, doncs que o que les facin arribar a la xarxa o si me les volen fer arribar, jo cap problema, ja ho sabeu. Bueno, jo crec que molts ja ens coneixem. Perfecte, Mar. Doncs moltíssimes gràcies i Xavier, doncs moltes gràcies per la teva exposició, per la teva paciència, per estar tan predisposat a respondre a totes les preguntes, que moltíssimes gràcies per tot, i bueno, i també a tots els participants que heu aguantat aquí estoicament, 76 persones encara n'hi ha, o sigui, la majoria ha aguantat, es nota que el tema ha interessat, i això, ho deixem aquí per acabar la sessió, i moltíssimes gràcies a tots. Gràcies. Molt bé.